Están ya en directo. Hola mallorquinistes, salutacions i molt bones tardes des del Pinatar Arena. Molt bones tardes des de Sant Pedro del Pinatar, on avui tindrem l'oportunitat de veure en acció el nou Mallorca de Luis García Plaza. Avui jugant el primer amistós d'aquesta pretemporada, ho farem davant d'un rival de la màxima categoria, un rival de la primera divisió, com és el Levante Unión Deportiva. Aquest primer partit, aquest primer amistós que viurem en directe, ho estem fent des d'aquest moment a través de tots de les nostres xarxes socials i també a través de la nostra Mallorca Plus, perquè tingueu informació mallorquinista, on sempre, de primera mà, una temporada més, us acompanyem, ho fem des de ja des d'aquesta pretemporada, d'aquest estaix que va començar aquest dimarts, ja alguns entrenaments, aquestes instal·lacions de primer nivell aquí a Múrcia, però avui, com dic, jugarem aquest primer partit amistós de pretemporada. Fran davant del Llevant, els dos equips, ja ho veus, en aquesta imatge de la nostra càmera que estan escalfant ja damunt la gespa, ja veus els jugadors de Mallorca que avui lluiran la tercera equipació, equipació de color rosa, i en definitiva de color rosa, els jugadors del Mallorca que ja estan fent aquest escalfament. Així que anem a conèixer aquest 11 de Luis García Plaza, aquesta primera alineació. Ja sabeu que el tècnic s'ha anat a 28 futbolistes cap a aquesta xarxa de Múrcia, ja ho va avisar a la roda de premsa abans de viatjar, que evidentment tancant pocs partits de preparació ha hagut en aquesta pretemporada típica de la pandèmia. És difícil que tots puguin tenir minuts perquè queda ben poquet perquè arrenqui la competició a mitjans del mes de setembre. Tenim que ja ha començat les seves cobertures per saber quins són els jugadors que podran començar a l'inici quan comenci la competició. Però de moment aquesta primera prova, Luis García, que sortirà d'inici Manolo Reina a la porteria. Veurem quina és la disposició tàctica de la defensa, però a priori tenim aquesta defensa de tres centrals, com són Hitler, Antonio Raillo i Martin Valgen. Ara parlarem de dos d'ells. Els laterals, el lateral dret, la bala de Porreres, Joan Sastre, i el lateral esquerre, també important aquesta aparició, tenim ganes de veure-lo aquesta pretemporada, a Rafael Obrador, futbolista, ja ho sabeu, 16 anys, complet de 7 aquesta temporada, aquest curs, que està en dinàmica de primer equip des del final de la temporada passada, després de l'aturada de la competició, i avui el podrem veure també en aquest lateral esquerre, com a mínim, d'inici en aquesta primera part aquí a Sant Pedro del Pinatar. Amb Salva Sevilla i Dani Rodríguez com a doble pivot, amb Lago Júnior, en principi ubicat a una banda, amb Àlex Alegria, que avui serà la màxima referència del Reial Mallorca, futbolista que se'n va anar cedit a l'Extremadura la temporada passada, mitja temporada, i que va marcar 6 gols a la segona divisió, també un futbolista important de la categoria, que també tindrà ganes de guanyar-se la confiança del tècnic en aquests dies d'estaix. I atenció també a l'aparició en aquesta titularitat, començarà d'inici aquest partit el jove Luca Romero, un altre futbolista on evidentment apunten el focus des del seu debut la temporada passada davant el Real Madrid a la ciutat esportiva de Valdebebas, un futbolista, ho deia Luis García, en aquesta prèvia del partit, abans de viatjar, que és un futbolista que el té absolutament enamorat. Però, a la vegada, des de reconèixer això, també reconeixia que, evidentment, han d'anar pas a pas amb un futbolista també jove, amb moltíssima projecció, amb moltíssim de futur, però que ha d'anar cremant etapes poquet a poquet. Avui tindrà la seva oportunitat, és pretemporada, és un partit amistós, i per tant són els dies en els quals s'han de veure aquestes coses, de dir que futbolistes, bon moment també per tenir minuts de qualitat avui davant d'un rival de la màxima categoria, un rival de la primera divisió. La megafonia d'aquest Pinatar Arena que sona perfectament, amb moltíssim de volum, aquesta megafonia de l'estadi on estan anunciant ara mateix aquestes alineacions, i l'equip de Paco López, l'equip del Llevant Unión Deportiva, que també té futbolistes de moltíssima qualitat, formaran Baitor a la porteria,
amb Toño Duarte, Coque Andújar i Miramón en defensa, amb Melero i Buksevic a la zona de mitjos, amb Bardi, futbolista de moltíssima qualitat, que estarà més alliberat per fer aquesta zona a la mitja punta, amb Sergio León també aferrat a una banda i amb Jorge de Frutos i Roger Martí també com a referències ofensives. Un equip amb jugadors de qualitat a la part alta del seu equip. Aquí veig aquesta alineació, aquestes imatges que surten ja damunt l'escalfament del Real Mallorca. Veia abans de fer la primera pausa per la publicitat, per començar a veure també els nostres patrocinadors que ens acompanyen en aquesta bona aventura també en aquesta temporada que enguany afrontam a la segona divisió, però que evidentment ho fem també amb moltíssimes de ganes, amb moltíssima d'il·lusió. Anem a conèixer també una miqueta més, no?, aquesta feina de pretemporada, aquesta feina de pretemporada, i donem a conèixer una miqueta més com s'està organitzant aquesta pretemporada amb la cap de protocol, con la jefa de protocolo del Real Mallorca, quien también, aguantamos este micro, ya la tenemos aquí en pantalla, Abel Soto, la jefa de protocolo del Real Mallorca, que ya nos atiende también en directo en esta tribuna del Pinatar Arena, donde, bueno, pues estamos evidentemente solos, ¿no? Una temporada más. Anabel, ¿qué tal, cómo estás? Bueno, pues decíamos a Anabel que una pretemporada evidentemente atípica, ya tenemos la experiencia, ¿no?, de, por supuesto, del curso pasado, esa parte final con ese protocolo sanitario tan estricto, que pues una temporada más vamos a tener que empezar así, ¿no?, un poquito raro, pero es lo que nos toca. Sí, bueno, ya la temporada pasada, después del confinamiento y la vuelta a la competición, ya fue raro el empezar, sobre todo pues el ver los estadios sin público y con unas normas y un protocolo sanitario que nos había implantado la liga, en el que nos tenemos que ir acostumbrando poco a poco. Ha sido fácil, nos han facilitado muchísimo las cosas, también por la parte de los jugadores se han acostumbrado muy, muy rápido, y por sentido común y por responsabilidad han atendido siempre a todas las normas que les hemos ido indicando. Tú estás acostumbrada, evidentemente, los días de partido a moverte la zona de los palcos. ¿Qué diferente es el fútbol, ¿no?, con los estadios vacíos, ¿eh? Sí, se encuentra, el estadio está huérfano, ¿no? El sonido se respira cuando está el público, los aficionados, el ambiente que se respira es totalmente diferente a lo que hemos podido ver últimamente, que por mucho sonido ambiente falta ese calor. Bueno, ¿cómo estás viviendo también esta pretemporada? Lo hablamos el otro día con el delegado del primer equipo, con Vial Gelabert, nuevo cuerpo técnico, nueva etapa, evidentemente, jugadores que también mueven decisiones, bueno. Buen ambiente estamos viviendo estos días, con ganas y con ilusión de afrontar otro año importante en segunda, ¿no? Sí, las ganas no faltan, además se ve un grupo que es muy compacto, el cuerpo técnico se está adaptando muy bien a los chicos al cuerpo técnico, y estamos en ello, pues a ver, ahora empezar, en cuanto ya den las fechas de la competición, pues empezar otra vez de nuevo y ponernos a trabajar día a día. Pues mucha suerte esta temporada y gracias, Anabel. Gracias a vosotros. Que són les paraules d'Anabel Soto en aquesta zona, no?, d'aquesta tribuna del Pinatar Arena. Recuperem la nostra posició aquí de comandaristes. Per la dreta. Fem ara la primera pausa per la publicitat amb els nostres patrocinadors. Continua aquest escalfament del Real Mallorca, que és una miqueta més intens, dels futbolistes que vos hem comentat que sortiran d'inici. Fem una petita pausa i seguim en directe a través de totes les nostres xarxes socials. Us oferirem aquest partit amb aquesta senyal realitzada, diferents càmeres perquè no es perdeu cap detall del partit del Real Mallorca avui, l'estrena en pretemporada davant el Llevant. Pausa i seguim. Vale, des de primera hora del dia nos ponemos. Fa un temps que et sento i no t'entenc. Nosotros te decimos que apuestes solo cuando tú quieras, cuando tú lo sientas, para que juegues directamente desde tu primer ingreso. Betfred, cuando quieras, diviértete. Desert on my hands. They sing on.
catch me howling at the moon. Aportando cuidado y pasión a cada uno de los 21.000 olivos que están bajo mi responsabilidad entre Mallorca e Ibiza y reconvirtiendo fincas abandonadas, puedo decir alto y claro que soy el mayor productor de aceite de oliva virgen extraecológico de las Islas Baleares. I doncs ja tornem a ser en directe aquí des de Sant Pedro del Pinatar, des de Múrcia. Estem veient aquestes imatges d'escalfament, la càmera centrada també en Lucas Romero, que com dèiem es titulant el dia d'avui. Y saludamos también, ¿no?, a todos esos espectadores que nos están siguiendo también a través de nuestras redes sociales, no solo en nuestra isla, sino también en el resto de España y también por el mundo. Muchísimos mallorquinistas con ganas de ver a jugadores, ¿no? Por ejemplo, Lucas Romero también, por ejemplo, ¿no? Muchísima gente pues en Argentina, en México, ¿no? Muchísimos sitios que tienen ganas de verle, pues a Lago Junior también, ¿no? En muchas partes del mundo. Y bueno, pues saludamos también a todos esos espectadores que día a día nos seguís, no solo en nuestras retransmisiones, sino también en todos esos contenidos que os vamos ofreciendo a través de nuestras redes sociales en este partido primer amistoso aquí de pretemporada ante Levante Unión Deportiva. Bueno, pues los jugadores del Mallorca que ya se retiran hacia esa zona donde no hay vestuarios, ¿no? Es otra de las novedades, ¿no?, de este protocolo sanitario. No se pueden cambiar aquí, no se pueden duchar aquí, vienen ya cambiados del hotel de concentración y bueno, la verdad es que pues en estas situaciones extrañas, ¿no?, que nos ha tocado vivir, pero que nos ha tocado adaptarnos, ¿no? Bueno, pues vamos a escuchar también, ¿no?, vam escoltar també aquesta entrevista que hem enregistrat avui, aquestes preguntes que li hem fet avui després de l'entrenament a Joan Sastre, un futbolista també titular en el dia d'avui. La bala de Porreres amb ganes també de fer-ho bé i de viure una altra temporada il·lusionant aquest curs a la segona divisió. Joan Sastre, avui al nostre micròfon. Sí, van començar a ser puntual fa dues setmanes, havíem entrenat, havíem fet partits entre nosaltres, però bueno, ara ja començam els partits, és un gran rival, el Levante, i bueno, l'afrontarem amb molta il·lusió i per la victòria. Davant la situació que estem passant, és una pretemporada totalment diferent, és veritat que ara bueno, tenim l'oportunitat de fins i tot fer partits i jo crec que això és molt important. Preparar-me el dia a dia amb en Lluís, que les coses, pues, bueno, adaptar-nos a la via de joc i bueno, un poc a la manera de l'equip o com volen fer les coses. I jo crec que això és molt important per afrontar el primer partit de Lliga. Som un gran grup, estem molt motivats per tot el que vengui, excedits, bueno, hi ha molts que ja coneixíem i bueno,
estic molt content de tornar-nos a trobar tots i d'afrontar tots els reptes com els venguin. Cada temporada és diferent, cada temporada té els seus reptes, com dic sempre. És veritat que aquestes tres temporades han estat tres temporades que ens han jugat moltes coses. Esperem que aquesta temporada, pues bueno, iniciem la Lliga de la millor manera, que sigui amb una victòria, jo crec que això és el més important. Joan Sastre, el nostre micròfon després de l'entrenament. S'estan canviant els jugadors, així que aprofitarem aquest moment per fer aquesta darrera aturada per la publicitat amb els nostres patrocinadors abans de que us recordem aquesta alineació del Real Mallorca i Hernanqui, el primer amistós aquí a Sant Pedro del Pinatar, amb el camp evidentment buit. No només nosaltres aquí, és la imatge que ens acompanyarà durant uns mesos de manera desgraciada, però vaja, és el que ens toca. Pausa per la publicitat i de seguida us recordem aquest 11 del Real Mallorca per avui jugar contra el Llevant. Bon vespre, salutacions, el Mallorca 2020-2021 comença a rodar. Avui el Pinatar Arena... I came from the mud, there's dirt on my hands. Gazing on a sleepless night. Try to catch me howling at the moon. Con ellos, ahora. Nosotros te decimos que apuestes solo cuando tú quieras, cuando tú lo sientas. Para que juegues directamente desde tu primer ingreso. Betfred, cuando quieras, diviértete. Aportando cuidado y pasión a cada uno de los 21.000 olivos que están bajo mi responsabilidad entre Mallorca e Ibiza, y reconvirtiendo fincas abandonadas, puedo decir alto y claro que soy el mayor productor de aceite de oliva virgen extraecológico de las Islas Baleares. Ja tornem a ser en directe des del Pinatar Arena. Surten ja els jugadors del Real Mallorca, surten ja també els jugadors del Levante Unión Deportiva. Per cert que l'àrbitre d'aquest partit serà en Rafael Sánchez López, assistit a les bandes per Eliana Fernández, per José García, i el quart àrbitre que serà David Gálvez Rascón. Bueno, per cert també que...
d'informació. No, també tenim aquí el vídeo arbitratge, també a VAR en els partits amistosos, com no podia ser d'altra manera. Aquest escenari, aquest Pinatar Arena, també és seu de les categories inferiors de la selecció espanyola, també aquí el comitè tècnic d'àrbits, i per tant això també ho facilita. El capità del Mallorca, Manolo Reina, que està ja fent aquesta salutació i aquest sorteig de camps en Coque Andújar, el capità del Llevant en el dia d'avui, i tot a punt també les rialles i les salutacions entre els dos capitans i la tripleta arbitral. Canvien de camp els dos equips, el Mallorca que quedarà, ja ho sabeu, de color rosa a l'esquerra de les vostres pantalles. Aquesta alineació amb Manolo Reina a la porteria, en defensa per Obrador, Settler, Rayo Valgent i Joan Sastre, amb Dani Rodríguez i Salva Sevilla, el doble pivot en Luca i Lago les bandes, i amb Àlex Alegria com la màxima referència ofensiva de l'equip en el dia d'avui. L'11 del Llevant amb Aitor Fernández, amb Toño Duarte, Coque Andújar i Meramón en defensa, amb Melero, Buksevic i Bardi a la zona de mitjos, amb Sergio León, Roger Martí i Jorge de Frutos a la zona d'atacants. Bueno, a punto de empezar este partido aquí en el Pinatar Arena. El Mallorca, como decíamos, que quedará a la izquierda de nuestras pantallas. El Levante, Unión Deportiva a la derecha. Preparados ya Salva Sevilla y Dani Rodríguez para efectuar este primer lanzamiento, este primer saque desde el círculo central. A punto de ver el estreno del Real Mallorca en esta pretemporada. Aquí en Murcia llevamos ya dos días de stage, varios entrenamientos, pero ya teníamos ganas, ¿no?, de volver a competir, de volver a calzarnos las botas para que arranque en este momento, comenci en aquest moment aquesta pretemporada. Primera pilota que posa en joc el Mallorca, Martín Valgen, que l'ha posat a dalt, cercant en el cap d'Àlex Alegria. Avui se n'ha dit una bona topada també l'entrenament, amb un xoc amb Àlex Settler. Afortunadament no ha anat a més. Aquí tenim a Bardi tocant ja cap enrere per Duarte, que és una miqueta més a la dreta per Coque Andújar, els dos centrals de moment tocant aquí en defensa. La rep ja Toño, pressiona una miqueta per aquí, i a punt de recuperar a Lucas Romero, futbolista jove del Real Mallorca, amb aquesta màscara protectora, no? Con esta màscara de protecció, Lucas Romero, con el 16 a la espalda, debido a que, pues, antes de viajar hacia aquí a San Pedro del Pinatar, en un entrenamiento, pues, se dislocó el tabique nasal en una acción con Àlex Settler. Van al límite los jugadores también durante los partidos. Aquí está la recuperación también de Obrador, alerta, pero no, que estaba a punto de recuperar el Llevant, pero ten Rayo para salir Lucas Romero. Tocan cap enrere per Joan Sastre, Sastre que la posa dalt, cercant Dani Rodríguez. L'avantatge aquí per la defensa del Llevant. Buksevic que toca per Toño. Aplaudiments de Luis García, que li deia a Luca que bona feina també, no? A la pressió. Intenta ja sortir el Llevant, intenta guanyar metres. El canvi d'orientació, cercant a l'esquerra, Toño apareix per aquí, al lateral esquerre del Llevant, pressiona Luca, la passada, cercant a Sergio León, pressiona per aquí Martín Valgent, una altra vegada per Toño, pressiona una miqueta també per aquí Luca Romero, la combinació, la triangulació del Llevant, Sergio León que obri l'esquerra, pot ser bona aquesta centrada, alerta, que hem de rebutjar la rematada i el gol. Acaba de marcar el Llevant el primer gol del partit. Ha arribat des d'aquesta segona línia, aquesta centrada. Si veu agua d'ambient. Si veu agua d'ambient. Cama dreta del Llevant. I ha arribat la primera diana, al minut 2, la primera arribada perillosa. Tates que ens ha agafat per sorpresa, no? Aquesta rematada del Llevant al minut 2 de partit. El gol de Jorge de Frutos. I ben bé l'acció repetida. Sergio l'han cobert a l'esquerra. La centrada perfecta aquí de Toño i la rematada del davanter ex del planter del Real Madrid. El toc de primera s'ha anticipat en Rafael Obrador. Ara estan pendents de confirmar aquest gol, de que no hi ha hagut cap cosa que s'hagi de xiular. Estaven revisant aquesta acció, ara li donen l'okay a l'àrbitre i treu ja el Mallorca, que ha començat encaixant aquesta primera diana, que ha empezado perdiendo este partido.
este centro de la izquierda de Toño y ese primer gol de Jorge de Frutos. Una de las incorporaciones, por cierto, del Levante Unión Deportiva esta pretemporada, uno de los cuatro fichajes que ha realizado el conjunto de Paco López hasta la fecha. Aquí vota en tierra Lago Junior, la falta junto al futbolista del Real Mallorca después de la pasada de Rafael Obrador. Que era qui te marcava, no?, el futbolista del Llevant, però bé, són coses que evidentment s'han d'anar aprenent també, per això està aquesta pretemporada, pressiona el Llevant, pressionava Roger Martí, va el gent a la dreta per Joan Sastre, aquesta pilota que se li ha escapat al lateral de Porreres, ho ha vist l'àrbitre assistent, i recupera la pilota al conjunt de Paco López. La deixa passar a Coque Andújar, aconsegueix obrir cap a la dreta per a lateral pel Miramont, que guanya metres, la demana ja Bardi també, Roger Martí, de moment tocant en zona de mitjos, apareix una altra vegada per aquí Toño, però és una miqueta Lucas Romero, deixava el toc d'Esperoqui, Bardi, l'ha enviada directament a servei de banda, Joan Sastre. Minut 4 i mig d'aquesta primera part, d'aquest primer partit de pretemporada, treu el Llevant de banda, la combinació aquí amb Toño i també amb Vukcevic fa la centrada, cercant una altra vegada Jorge de Frutos, una jugada semblant, unes centrades de l'esquerra, aquesta vegada afortunadament no ha arribat, no?, el jugador de el Llevant. Servirà de banda Rafael Obrador. Posa el cap per aquí, Àlex Alegria, a la baixa també Dani Rodríguez, reclamava la falta i és el que ha xiulat ara, el que ha assenyalat al col·legiat d'aquest partit. Aquest pentinat també de Dani Rodríguez, que l'acompanya una temporada més, el més pur estil M.A. Barracus, futbolista que ja ho sabeu també, va renovar el seu contracte amb el Real Mallorca aquest estiu, altre dels actius. Futbolista que se va incorporar precisament a la segona divisió i que va ascendir. Va ser peça clau de l'equip de Vicente Moreno. Cercant a Lago Júnior, cercava aquí l'autopassada, posant la càmera. Vukcevic en tasca defensiva, treu ràpidament el Mallorca. Salva Sevilla, aixeca el capat, cerca aquí a Dani Rodríguez. Aquest toca cap endarrere per Martín Valgen, jugant ara en territori granota. Joan Sastre amb el 2 a l'esquena fa la central cercant Àlex Alegria, la corpulència del davanter que la controlava amb el pit, segurament qui ha estat al darrer en tot cas, sí, ha estat ell, per tant serà servei de porteria. Les indicacions aquí de Luis García Plaza donant instruccions a Lucas Romero. Servirà de porteria Aitor Fernández, ho fa ja, jugant a la dreta per Coque Andújar, la posa dalt, arcant a Roger Martí, s'anticipa Antonio Reyo, jo crec que hi havia falta damunt la Carromero, l'àrbitre que ara sí, no ho veu, mare meva, jo crec que n'han fet dues, eh? Jo crec que n'han fet dues a Lucas Romero, però s'ha aixecat ràpidament el jugador del Real Mallorca. Davant Bardi, bona recuperació aquí de Romero, que es llença a terra, i banda favorable al Llevant, és el que reclamava ara, no?, el tècnic Luis García, que li havien fet falta, però no ha assenyalat així el col·legiat. Vukcevic que toca encara de dins del seu territori, combinant amb Andújar. Ha baixat a rebre aquesta pilota Roger Martí, pressiona el Mallorca, ara de Luis García, no, els futbolistes que fessin una passeta cap endavant, que anessin a pressionar més fins i tot a la sortida de pilota, no, del Llevant. El canvi d'orientació. Andújar cercant a l'esquerra, Toño estan cercant molt per aquesta banda, el lateral experimentat també del Llevant, que ara s'ha equivocat fer aquesta passada, ràpid de Joan Sastre que ha rebut una topada per darrere. Bardi l'ha vist l'àrbitre i assenyala aquesta falta. La posarà Manolo Reina. Pues recordamos, ¿no?, que este partido lo podéis seguir en todas nuestras redes sociales. Ahora lo comentamos, pero el arte que ataca el Mallorca, la acercaba Lago Junior. Anticipa Melero.
Melero no li surt bé aquesta passada. Ben col·locat aquí Sellar, no, davant la defensa, com aquest tercer central. Recuperava Sevilla a l'esquerra per Lago. Aquestes són les jugades que li agraden al Guito Júnior. Segurament s'hi pot trobar porteria. La deixa per Salva a la frontal de l'àrea. Pope Anca, a dreta! Fora! Jo crec que ha tocat, sí, ha tocat algun defensor. Ha sortit fregant al pal dret de la porteria Aitor Fernández. I el primer corner del partit. Favorable al Mallorca. Veiem aquí l'acció repetida, la mitja lluna de l'àrea, el xut en cama dreta de Salva Sevilla. Ja veurem, a pilota aturada, si també pot arribar aquest empat. La centrada Salva Sevilla, que queda curta, rebutjat ara la defensa, i a més li han xiulat falta, crec que Martin Valgent, per agafar el defensor. En aquest minut 8 d'aquesta primera part. Recordamos a todos nuestros espectadores, ¿no?, que nos siguen a través de nuestras redes sociales, a través también de nuestra app RC de Mallorca Plus, a través de nuestra web también, pendientes de este primer partido del Mallorca de pretemporada. Recordaros también que este sábado, ¿no?, 29 de agosto, vamos a vivir ese segundo partido ante un rival de segunda división de nuestra categoría, como es el Club Deportivo Tenerife, que hace poquito estaba entrenando aquí en estas mismas instalaciones, y será nuestro rival este sábado a las 10 de la noche. Y luego el día 1 de septiembre a las 8 de la tarde ante el Castellón, recién ascendido a la categoría, que también será nuestro rival en esta pretemporada. Obrador, que se lleva la pilota de Munt, pero se acerca Lago Junior. Recupera Bardi. No la pot controlar a Sergio León. Recuperat el Mallorca en defensa. Aquí está Manolo Reina per Joan Sastre. Segurament s'hi pot guanyar metres per aquí. La combinació amb Dani Rodríguez tocant de primera. Es vol posar velocitat al Mallorca. Salva Sevilla, canvi d'orientació. Pot ser bona. No hi arriba Lago, sí. Ha anticipat la defensa i apareixia per aquí de Frutos. Per endarrerir el seu porter Aitor Fernández. Primers 10 minuts de partit aquí al Pinatar Arena amb aquesta derrota momentània al Mallorca. 1-0. Un rival de més entitat. El Llevant, que també s'estrena en aquesta pretemporada, havia de jugar un amistós davant l'Albacete, però el va haver de suspendre, no?, per un cas positiu també la seva plantilla, i va decidir, no?, que seria aquí el Pinatar Arena de manera més controlada, amb aquest protocol sanitari tan estricte, que començaria a jugar els seus primers amistosos. Fixeu-vos, fixar-vos. I ara sí que li pita la falta a Lucas Romero, al nostre Luquita, que havia recibit una anterior, no se l'havien pitado, se ha lanzado con todo, i ara sí, l'àrbitro se l'ha pitado. Pero fijaos, como Lucas Romero va con todo, tiene ganas, el chaval, de evidentemente demostrar esa calidad que tiene y lo que le queda. La carrera que acaba de empezar, alerta, que ataca el Llevant per la dreta. Anticipa o intentava Lago Junior, la centrada cercant aquí Roger Martí, que la punxa. Apareix Toño en cama esquerra, li pega directament fora. El xut de Toño. Ja se'n va molt desviat a l'esquerra la porteria de Manolo Reina, que juga en curtat aquí per Martin Valgent, aquest per Dani Rodríguez. Obertura cap a la dreta per Lucas Romero, bonament que inventa. Així és, toca cap enrere, que torni a començar Valgent. L'eslovac convocat també, amb la seva selecció. Ara ho comentarem, però ataca el Mallorca, se li escapa el control, quina pena. El Dani Rodríguez recupera Melero. El pivot filtrant aquesta passada. I Lucas Romero que hi torna. Ora més Luquita, pilota cap a Salva Sevilla. Aquesta circula cap a l'esquerra per Lago Júnior. Encara ja a Miramón, segurament Lago té dos futbolistes, arriba a la frontal de l'àrea, complicat a la centrada, s'arrecava aquí Dani Rodríguez, s'anticipa la defensa, apareix Lucas Romero i li xiula en falta Lucas Romero. La segona consecutiva, però posa braços, posa cos. Aquest jove talent del Real Mallorca. Jugant el Llevant en defensa. No se cansa Luis García, evidentment, de donar instruccions. Recupera el Mallorca la pilota per Salva Sevilla. Filtra aquesta passada per Rodríguez, no fora de joc. Arrelta la passada per Lago Junior. Pot empatar el Mallorca. L'aturada, providencial l'aturada aquí d'Aitor Fernández. Bona recuperació, boníssima del Mallorca. Quina pena. Ha fallat Lago Junior en la millor oportunitat de l'equip de Luis García en aquesta primera part. Ara veurem aquesta acció repetida, però de moment està jugant el Llevant. Duarte
no té pressa el conjunt de Paco López. Una temperatura agradable, no?, la que està fent ara mateix. Evidentment, bona hora, no?, per jugar, 9:10 del vespre. Les 8 encara també s'hi pot estar, però de dia fa moltíssima calor. Ataca el llevant per banda dret, arribarà Miramont, ratxa de fons, fa la central, cercant aquí a Sergio León, posa el cap contundent ara Martín Valgen, se la queda, rep falta Dani Rodríguez, l'ha llançat a terra i ara l'aparteix. Evidentment, el col·legiat, a Vuksevic, i li diu que això és un amistós i que, evidentment, si fos un partit oficial per aventura, li hauria mostrat una targeta de color, però bé, sí que és veritat que és la primera que fa. L'ha volgut advertir al col·legiat. Aquí veiem l'acció repetida, com l'ha estirat de la camiseta. La falta clara. Valgent, que juga amb Antonio Raillo. Dèiem, no? Valgent, el futbolista és convocat amb Eslovàquia, també Ante Budimir, que ha rebut la cridada de Croàcia. I Macedònia, que ha tornat a cridar els futbolistes més veterans de la seva selecció, com és Alexander Trajkovski, que està a la banqueta en el dia d'avui. Veurem si també té minuts per part de Luis García. Servirà davant de Rafael Obrador, apuntat d'arribar al primer quartet d'hora de partit, transitant pel 14:30, recupera el llevant, la demana d'alta Roger Martí, el canvi d'orientació aquí, però finalment amb Antonio, el lateral, que la punxa, que la baixa. Estem ben a prop de la banqueta del Real Mallorca, segurament de fons, no? Sentiu també aquests crits, aquestes instruccions. Luis García, tècnic també molt intens, no? També l'estim coneguent també aquestes primeres setmanes de feina. També per nosaltres també és un moment d'adaptació, no? També per conèixer també en aquest nou cos tècnic. La veritat és que han tingut una rebuda boníssima i un grandíssim talent. Alerta, bona pilota del llevant per banda dreta. Arriba Miramont, aixeca el cap, fa el central, ratxa de fons, apareix per aquí de Frutos, no li deixa respirar Antonio Raillo, el futbolista ex del Real Madrid. Ha forçat aquest servei de banda, ben a prop del cantonet de corna. La troba enforat aquí per les bandes, tant per l'esquerra com per la dreta, el llevant. Olo Reina, titular un dia més en el 18 de Colobart, alerta, alerta aquesta de Frutos que la posava, cercant aquí a Roger Martí, ha recuperat el Mallorca, que intenta sortir, tocant de primera, salva Sevilla per Rodríguez, oh, era bona la passada, recupera el llevant Vuksevic, que toca de primeres, amb Melero, que cap enrere per Duarte, Duarte cobri per Bardi, ha sortit de la seva zona d'influència, que un futbolista, grandíssim futbolista del llevant, molts fils també en aquesta zona de la mitja punta. Recupera Aragó Júnior, combina aquí amb Salva Sevilla, toca cap enrere per en Rafael Obrador. De Campos a Sant Pedro del Pinatar. Martín Valgent la demana, Lucas Romero la bola baix. No ho ve clar Valgent, l'Eslovac que juga finalment en curtat aquí per Setler. Aquesta amb Antonio Raillo, guanya mentre el Caixer entra ja al punt d'entrada dins territori granota, però decideix finalment tocar cap enrere per Setler. L'acompanya Valgent, aixeca el cap al serbi. Apareix per aquí Dani Rodríguez, molt pressionat. La pressió del llevant, de moment està sortint bé el Mallorca. Valgent, que la posa ara sí per Dani Rodríguez. Se li escapa una altra vegada el control. Se lamenta Dani Rodríguez. L'animen des de la banqueta. No li estan sortint, no?, aquestes primeres accions. Però vagin d'insistir, que això és pretemporada, que això acaba de començar. Apareix per aquí Vuksevic. Obertura cap a la dreta. Aplaudeixen els jugadors del llevant. Aquesta circulació de pilota. Arriba Toño a l'esquerra. La posa dalt. Anticipa Joan Sastre, la bala de Porreres. Combina amb Dani Rodríguez, que va amb el xoc de trens amb Duarte. I força el manco aquest servei de banda. Entrarà ràpidament el Mallorca. Cau en terra Rodríguez, que es queixa d'una topada. Demana disculpes aquí Duarte. I serà una bona oportunitat, no?, a pilota aturada pel Real Mallorca. Segurament perquè està Lucas Romero, no?, que veiem l'entrenament d'avui de matí, que també havia practicat aquests llançaments, juntament amb Salva Sevilla, un dels dos. Fet feina en l'estratègia també en el dia d'avui, ho deia Luis García, no?, que aquest dia és aquí a Sant Pedro del Pinatar, a Múrcia, serien per fer feina
en aquest aspecte, aspecte més tàctic, no? Ha finalment en curt aquí, Salva Sevilla que la posa per Romero, Ferrat a la ratxa de banda, molt pressionat per aquí, combina en Joan Sastre, pot fer una bona centrada, cercant el punt de penal, queda curta, ha rebutjat la defensa, pressiona Joan Sastre, la pilota que quedava morta, no hi arriba a Antonio Reyo, i alerta la contra, el llevantat treu ràpidament a Aitor Fernández, que ha vist a Roger Martí, que s'anava com una exhalació, la toca de primera, cercava aquí la sorpresa, anava ben col·locat, eh? Aquest xut de Roger Martí, però sorprèn de Manolo Reina. No és fàcil, eh? No és fàcil. Bona aturada del porter mallorquinista. Dani Rodríguez. Amb Settler, aquesta en Raillo. La combinació amb Martin Valgent. Valgent que juga a la dreta per Romero. Fixeu-vos, té dos futbolistes amunt. Cercava el túnel, buscava el túnel. Aquí Lucas Romero ha recuperat el Levante. El pelotazo ara d'Hitor Fernández. La ventaja aquí para Martin Valgen, pone la cabeza, la deja pasar a la Bardi. Pero eso es una de las cosas que nos gustan de Luca, ¿no? Y que le gusta tanto al técnico, ¿no? Que encare, que no tenga miedo, ¿no? Tiene ese punto de juventud, ese descaro. El no tener miedo a equivocarse, ¿no? Importantísimo en el mundo del fútbol. Con muchas ganas, nuestro Luquita. Vukcevic que juega a la derecha. Ahora Miramón, combinación con Jorge de Frutos, la deja pasar ahora Rafael Obrador. Este saque de banda favorable al Levante Unión Deportiva, acercándonos a ese minuto 20 de esta primera parte, continúa ese 1-0. El gol de Frutos, el minuto 2 de esta primera parte, en la primera llegada peligrosa del conjunto granota, hoy en ese azul turquesa, habitual también, ¿no?, en pretemporada que los equipos pues luzcamos, ¿no?, las diferentes equipaciones que tenemos también, ¿no?, para que, bueno, pues la afición, ¿no?, conozca nuestras equipaciones y las vea compitiendo y a la gente le entren pues ganas, ¿no?, de comprar nuestra camiseta. Ya sabéis que, bueno, tenemos esa nueva tienda online que hace semanas que estrenamos, podéis entrar, evidentemente muchos ya lo habéis hecho. Encantados también de recibir esas visitas virtuales y también visitas físicas, ¿no?, nuestra tienda de Core, de Somos, con ganas de veros las caras con mascarilla, no nos queda otra, pero todas las medidas. Ahora posaba escapa aquí Rafael Obrador, que no se entesa amb Manolo Reina, la envía de corna, pero a ver, en caso de duda, al millor que podem fer es no tener problemas, ¿no? Y enviarla a corna, se va Bardi capa la cantonada, será el primer corna favorable al Levante, un a tres ya al Real Mallorca en el día de avui. Està la jugada assetjada, treu Bardi, ha encurtat, Ramon que li torna, una altra vegada Bardi que fa la centrada, rebutja ara Antonio Raillo, intenta sortir al Mallorca de la cova. Miramón, el camí d'intenció cercant a l'esquerra, tocava de primeres ara Duarte, la passada que ha estat bona. Ara el futbolista del Llevant que li torna a Duarte, el central, que s'anima en atac, li pega directament a les mans, se li escapa Reina i el gol, John, fora joc, sí. Ha aixecat el vendrell assistent, li havia escapat a Reina en primera instància, aquest xut de Duarte, no?, el central, que no s'ha pensat dues vegades i que enviada directament a posició antireglamentària al futbolista del Llevant. Aquí veiem aquesta acció repetida i efectivament Lombardi estava clarament avançat i l'àrbitre ha fet bé a instàncies del seu assistent anul·lant aquest joc. Aquest gol. Recupera el Llevant. Surt per part banda dreta Jorge Frutos amb moltíssima velocitat al cantonat de l'àrea. Bobes a la frontal. Arriba per aquí Melero que la posa en cama dreta i el gol. Ha marcat Melero que s'havia quedat tot sol aquí a la frontal de l'àrea. El pivot del Llevant que ha col·locat aquesta pilota amb l'interior de la cama dreta. Ajustant a la pala esquerra de Manolo Reina, que ni tan sols s'ha pogut estirar perquè anava ben col·locat. Arriba el segon gol del Llevant, intenta animar els seus companys Joan Sastre. Recordem, evidentment, que és partit de pretemporada, però bueno, evidentment que tots volen guanyar. També els jugadors del Real Mallorca veu una miqueta d'aigua, no? Manolo Reina, que ha encaixat aquesta segona diana al minut 22-23 d'aquesta primera part.
I ara hem vist una decisió no tàctica, no? Lago Júnior que se col·locarà al lateral esquerre i serà Rafael Obrador que se col·locarà com a extrem esquerre. Jove de Campos, no? Que l'hem vist, evidentment, cop piu, no? Després d'haver encaixat aquest segon gol, ha entrat per la seva banda, però vaja, evidentment que no és fàcil, no? Aquest primer partit de pretemporada, aquest primer test. I evidentment que han d'anar poquet a poquet. Jugando Levante, no? También esta banda derecha, tocando hacia atrás, recibiendo ahora Coque Andújar, no? El capitán del Levante. Levanta la cabeza, juega finalmente hacia atrás, hacia Duarte. Esto un poquito más a la izquierda para Toño, levanta la cabeza también, la quería poner arriba, presionaba Luca Romero. La presión de Luca, también un poquito de Salva Sevilla, también presiona Settler. Pero de momento no están encontrando el error en los jugadores del Levante. Coque Andújar que ha jugado hacia atrás, hacia su portero, hacia Aitor Fernández. La pone arriba buscando a Sergio Heroy, la ventaja aquí para John Sastre que pone la cabeza. Aparece Alex Settler. Settler animándose también en ataque. El control orientado de Daniel Rodríguez puede ser bueno. Le puede pegar en cama derecha. La vaselina que queda curta a las mans de Aitor Fernández. La intención era buenísima. Falta una miqueta más de fuerza en aquest xut. Dani Rodríguez llança a terra. Ara Joan Sastre deixa seguir l'àrbitre, havia falta amb un Sergio León, se la queda Toño, pressiona per aquí Rodríguez, el tot de qualitat aquí de Bardi, per aquí per ningú, recupera Salva Sevilla, s'ha quedat estès en terra el futbolista del Llevant, ara ho veu Lucas Romero, que evidentment l'havia directament fora perquè pugui ser atès. Sergio León ha rebut aquesta topada Joan Sastre, que a més rebrà la targeta groga, ara demana disculpes si interessa. Estava notant aquesta primera targeta del partit, aquesta targeta groga per Joan Sastre. I no està entrant ara ningú per atendre a Sergio León. No saben si és que no li donava autorització, ara sí, l'àrbitre se n'ha donat compte. Sergio León que estava desesperat damunt la gespa demanant que entrés algú, com a mínim, a dur-li una miqueta d'aigua per refrescar-se i sobretot també per mirar-li, no?, aquesta zona afectar. Els jugadors del Mallorca que també alguns aprofiten, no?, per beure una miqueta d'aigua, per mantenir aquestes converses, no?, com ara la que tenen Luis García i Joan Sastre. També instrucció en l'esquerra per a Luca Romero. I ben repetida, no?, l'acció del gol. Quina pena que no hi ha pogut arribar també Alex Settler i també com li pega perfectament aquí Melero, el futbolista del Levante, a la frontal de l'àrea amb l'interior de la bota perfecta, imparable, no?, per qualsevol porter. Manolo Reina, que només ha pogut veure com la pilota entrava. Sobre el minut 26, aquí 4 minutets, si no vaig errat, haurem de viure també aquesta primera pausa per la hidratació, tot i que ara també molts de jugadors ja han aprofitat, no?, per hidratar-se, aprofitant que Sergio León l'estaven atenent damunt la gespa. No ho veus en aquesta imatge, ho mostrarem, no?, en aquesta pausa, però sí que els jugadors que no estan encara jugant, que estan a la banqueta i estan en aquesta graderia, en el propòs d'on ens troben nosaltres, en aquest Pinatar Arena, aquí a Múrcia, en el propòs de la mà, al Mediterrani, sempre que veïn la mà, mos agrada. Lago Júnior, ara s'anima en atac, s'havia col·locat de lateral, però també s'anima en Ibgueta, combinació aquí amb en Rafael Obrador, cap enrere per Salva Sevilla, aquesta una miqueta més enrere per Antonio Raillo. Combinació amb Sevilla. Ho acaba de tenir clar. Davant a Luis García, que juguin cap a la dreta. Martín Valgen, que no volia problemes. Compressió aquí al Llevant. Manolo Reina, que se la lleva damunt. Posa el cap per al Lago Júnior. Vucevic, que també posa el seu cap. Cercant aquí Sergio León, que estava en fora de joc. No ha volgut intervenir la jugada. Sí, ho va fer Roger Martí. Però s'ha anticipat ara Martín Valgen, l'eslovac, amb Àlex Alegria, aquesta amb Sevilla, la combinació amb Rodríguez, obertura cap a la dreta, ara menys ara, aparece por aquí Lucas Romero, le pone ya velocidad con el 16 a la espalda, se la coloca a su pierna buena, a la izquierda, aunque juega bien con las dos,
Salva Sevilla. Balón a la izquierda para Lago Junior. Lago que pisa la pelota, se intenta ir bien, la pone con pierna izquierda buscando a Lucas Romeros. Buscaba ese remate acrobático, se la queda Salva Sevilla, frontal del área, le puede pegar, buscaba el centro con pierna izquierda, reclamaban manos aquí. Salva Sevilla de Melero, ha podido rechazar la defensa del Levante. Pero buscaba ese remate acrobático, ¿no? Lucas Romero, que ha impactado en el cuerpo, ¿no? del defensor. Pero buscaba ese remate como fuera. Dando el gol en Mallorca, para cortar distancias en el marcador. Aquí está Dani Rodríguez, obertura cap a la dreta, ara per Joan Sastre. Aixeca el cap a la centrada per baix, ha impactat aquí en el cos de Toño. No hi arriba Bardi, per tant serà corna al segon del partit per al Real Mallorca. A punt d'arribar a la primera mitja hora de joc aquí al Pinatar Arena, amb aquest 12 en el marcador. Va cap a la cantonada. Està preparat, de fet, Lucas Romero. L'acompanya Salva Sevilla, igualment sí. D'estratègia, veiem Lago Júnior, a Martín Valgen, ben de bola al porter, ben de bola al pal. Ha pujat a la rematada, evidentment, Antonio Raillo, també Sellar. Dani Rodríguez de la frontal, Alex Alegria dins l'àrea, jugada assetjada, Romero, que la posarà en camp esquerra. Pot ser bona, molt passada, la rematada. I ha xiulat falta damunt un defensor. Se duien les mans al cap ara Antonio Raillo, la falta damunt Coque Andújar, la vista l'àrbitre, en el moment en el que ara sí, arribem a la mitja hora de partit i arriba aquesta primera pausa per l'hidratació. Els jugadors del Mallorca ja se'n van cap a la banqueta. Vem a Sastre, vam a Salva Sevilla, no? Conversant també amb el col·legiat d'aquest partit. Us ho han dit en el dia d'avui Rafael Sánchez López, el col·legiat d'aquest duel amb Eliana Fernández i José García a les bandes i David Calvez com a quart àrbitre en el dia d'avui. Jugadors del Mallorca que va bona aigua, ho dèiem, no? Que està fent una bona temperatura. Ara vam a Luis García, no? Que bueno, anava a xerrar amb en Rafael Obrador, ara veiem a Joan Sastre, no? que també se'n va cap a ell. Estan animant, no? Evidentment no ha tingut una primera mitja hora fàcil, no? Està fent bé el Llevant també per bandes, per l'esquerra i també per la dreta. Arriba per aquí també el segon gol, el primer també futbolista de Campos que estava marcant a Jorge de Frutos i bueno, això demostra també, no? la casta, no? que tenen aquests futbolistes, que quan saben que com és una equivocació, quan no han estat encertant, no? amb una acció, amb un marcatge, i se lamenten, no? perquè tenen ganes de fer-ho bé. Veiem ara aquí les explicacions, no? de Luis García. És una pausa per l'hidratació, però evidentment que els entrenadors aprofiten, no? per donar aquestes instruccions, aquest cos tècnic del Mallorca. Veiem a Pedro Rostoy, el segon entrenador, també a Félix Vicente, no? el preparador físic, Raúl Calleja, l'analista, i Juan Miguel San Román, no? que ha estat la darrera incorporació del preparador portés, que s'ha incorporat també aquí a Sant Pedro del Pinatar, a Múrcia, per completar aquest cos tècnic de Luis García Plaza, cos tècnic que bueno, els propers dies també l'anireu coneguent, no? vos anirem mostrant, perquè conegueu una miqueta més. Veiem en aquesta senyal, no? aquesta oportunitat que també havia tingut Dani Rodríguez, que cercava aquesta vaselina que bueno, no l'ha sortit del tot bé. Havia estat una bona oportunitat. No ha acabat en gol. I de finalitzar aquesta primera pausa per hidratar-se, en aquesta recta final d'aquesta primera part aquí al Pinatar Arena. Luis García, no? Tenim aquest gent també. I ho veiem, no? Aquesta pretemporada més atípica, no? Habitualment que hauríem de dur bastant més partits, 6, 7, 8 partits, no? En total, tota la pretemporada. De 3 i 4, no? Haurem de jugar abans que comenci la competició, però vaja,
ens ho van costar a tothom igual i ens hem de basar. Ara aquí Sergio León, que no hi ha arribat, se n'ha dit una altra topada, la xiulada a l'àrbitre. Jo crec que veus que una topada s'ha fet mal, no? Quan t'ha caigut, ara s'interessa i li demana disculpes, no? Martín Valgent, que no tenia evidentment cap mala intenció, han anat dos al xoc, juntament amb Joan Sastre. Se n'ha dit la pitjor part ha estat el jugador del Llevant, Sergio León, un futbolista també. Aquí d'aquesta manotada involuntària Martín Valgent. Duarte, el central, que toca cap enrere. Ara Aitor Fernández, que és una miqueta més a la dreta. Miramont, que se la lleva de damunt, posa el cap ara de Frutos. I arriba afortunadament Roger Martí. Vagina per aquí Bardi, Valgent enrere per Reina, la pilota dalt. Probablement si la corpulència aquí d'Àlex Alegria. Ha pogut jugar per Rodríguez, aquesta amb Lucas Romero, l'acompanya Joan Sastre, en camp esquerra, la prepara Luquita, la deixa per Salva Sevilla, trepitja la pilota, ho intentarà per l'altre costat, amb Lago Júnior, el de Costa i Divori, encara aquí, el seu defensor, la deixa per Salva Sevilla, li pot pegar en camp a dreta, pot ser bona, quin golaç, quin golaç, quin golaç, quin golaç que acaba de marcar Salva Sevilla, espectacular la diana del futbolista de Berja. La jugada que ha començat amb Lucas Romero ha arribat als peus de Salva Sevilla, no ho tenia clar, jugar cap a l'esquerra per Lago Júnior, cercava posició de tir Lago Júnior, però ha vist molt bé a la frontal de l'àrea a Salva Sevilla, que en cama dreta l'ha enganxat i de quina manera l'esquerra de la porteria, impossible per Aitor Fernández, a curta distància és el Mallorca. Que golazo que ha marcado Salva Sevilla, el primero de la noche para el Mallorca. Y se mete en el partido. Ese 2-1. Tienen que estaban revisando esta acción por un posible fuera de juego, ¿no? De Lucas Romero. Si consideran que interviene la acción, pero no, para nada, ¿eh? Como le pega aquí con pierna derecha. Espectacular el golpeo de Salva Sevilla, el autor del primer gol del Mallorca en esta pretemporada 2021. Auténtico golazo de nuestro Salva Sevilla, que tiene, bueno, calidad para dar y tomar. Precisament Salva Sevilla, que jugava aquí amb Lago Júnior, ara s'hi torna a recuperar el Llevant. Apareix per aquí Dani Rodríguez, segurament si la pot ensumar, no hi arriba. Àlex Alegria. Una jugada també que ha començat, no?, amb aquesta pilotada Reina, que ha pogut pentinar molt bé Àlex Alegria, amb aquesta alçada de futbolista més alt, no?, ara mateix del Mallorca damunt la gespa. I ha pogut acabar, no?, finalment, després d'una jugada una miqueta més llarga, evidentment, en aquest golaç, no?, de Salva Sevilla. Que demostra que ha tornat amb la punteria ben afinada aquesta pretemporada. Pressiona per aquí Alegria. Toño a l'esquerra. Pressiona també Lucas Romero. Se'n va al lateral del Llevant. Combina amb Bardi. Li torna Toño. Aquesta una altra vegada amb Bardi, però apareix per aquí una mosqueta que sigui Lucas Romero. Però també estava atent ara Bardi per tornar a recuperar. Toño, han portat aquí per Vukcevic. Guillem Martí qui la cercava, Martín Valgent que no pot aturar a Bardi, sí que ho fa Àlex Heller, però jo crec que li xiula la falta anterior a Martín Valgent, no tant aquesta d'Àlex Heller. En qualsevol cas. I ara la conversa aquí de Joan Sastre, que això és un amistós, però s'està vivint amb intensitat també, eh? Aquesta pretemporada, i bé, amb Lluís García, que ara rebrà l'advertència verbal també de l'àrbitre, que li demana una miqueta de tranquil·litat. Això demostra, no?, que queda poquet, perquè dèiem que és el primer amistós de pretemporada, però que a mitjan de setembre ja han de començar a competir i ja han de començar a tenir aquestes sensacions, no?, amb les pulsacions
al màxim. Bardi que la posarà en cama dreta, cercant aquí a Roger Martí, que la deixava cap enrere. De Frutos, que cercava la combinació, a punt de recuperar Lago Júnior, però torna a ser pilota pel llevant. Toño que la posa al cercant a Sergio León, molt passada, posa la cama aquí. Joan Sastre, jo crec que li xiularan si corna, ha estat el darrer en tocar. I arriba aquesta segon corna també per l'equip de Paco López. A la recta final d'aquesta primera part, som ja al minut 38 i mig. Preparat ara Bardi, no, en cama dreta per efectuar aquest llançament. El Mallorca que defensa absolutament en tothom. Ara l'àrbitre que se'n va cap a la zona de Valgen, perquè hi havia absolutament de tot aquí, no? Ferrades, i s'estima molt els futbolistes, no? Preparat la Bardi, ara sí, amb cama dreta. El Mallorca defensant aquest segon corna del Llevant. Cercant aquí l'àrea petita, rebutjat a la defensa i ha salvat aquí. Reclamava la falta Martin Valgen, que l'ha poguda enviar servei de banda. Aquesta pilota perillosa, el cop de l'àrea petita. Serà banda favorable al Llevant. Cercava pentinar-la ara aquí Sergio León. Finalment s'ha perdut per ratxa de fons, serà porteria pel Mallorca. Segurament s'hi pot arribar també, no?, alguna oportunitat més de l'equip de Luis García en aquesta recta final. Per què no anar al descans amb un empat a dos, que donaria encara més bones sensacions. El Mallorca es veu que ha anat de menys a més en aquesta primera part, al marge, no?, d'aquest col·las de Salva Sevilla. Lago Júnior combinant aquí amb Sevilla, volia deixar-la passar, ha llegit molt bé l'acció. Ara Bardi recupera al Llevant, l'equip de Paco López pressiona Lago Júnior, alerta de Frutos, cercant aquí a la dreta la incorporació de Sergio León, que entra dins l'àrea, volia fer la centrada, ha trobat el cos aquí d'Antonio Reyes, s'ha llençat a terra Sergio León, i serà banda per l'equip de Luis García. Teni, no?, que li reclamava Rafael Obrador, no?, que també s'oferís, no?, que baixàs a rebre quan la tenia Lago Júnior, que està col·locat en aquesta part final de la primera part de l'extrema esquerra. Ara Joan Sastre, que no s'ha entès, no?, amb Luca Romero. Recupera una altra vegada el Llevant en defensa. Duarte, que ha jugat per Coqui Andújar. Apareix per aquí Vukcevic, la baixa, la punxa perfecta, Roger Martí. Aquí està Vukcevic, pressiona per aquí Àlex Alegria, se'n va però molt bé el pivot del Llevant, ha vist ara el moviment amb velocitat aquí de Jorge de Frutos davant Antonio Rayo. Almenys si pot evitar el corna, crec que sí que ho pot evitar, i fins i tot aconsegueix amb moltíssima classe, moltíssima qualitat, jugar per Joan Sastre. La Sanfreda de Rayo, alerta, alerta, que no se'l pot perdre aquí, la pilota que li cau aquí a Roger Martí, se la queda Manolo Reina, però una alerta en aquests rebutjos aquí dintre l'àrea, perquè tenia una posició franca per fer el tercer al Llevant. Bona recuperació, Luca Romero, bona recuperació, li pot pegar en camp esquerra. A veure més Luquita, que cerca posició de tir, cau en terra, li fan falta, i se segui l'àrbitre. Sí, no l'han vista, Rafael Obrador a l'esquerra, que estava tot sol, apareix per aquí Dani Rodríguez. La queda Joan Sastre, la demana Àlex Alegria. Ara sí, Joan Sastre, que cerca el canvi d'orientació a Rafael Obrador, que la controla amb el genoll. L'animen des de la banda, combina un curtet aquí per Lago Júnior, aquesta amb Sevilla, Sevilla per Lago. Lago per Rayo, aquesta amb Martin Valgent. A la dreta per Joan Sastre. La tornava a demanar Luca Romero, Sastre que la volia posar per Àlex Alegria, no hi arriba ningú, se la queda a Aitor Fernández, que treu ràpidament amb el braç. A l'esquerra per Toño, que està en Bardi, toca Vukcevic, altra vegada Toño, altra vegada el jugador
del Llevant. Està jugant ara per banda dreta. Li escapa Miramont, l'esfèrica, se llença a terra l'agut Júnior, que és des de baix, des de ran de llespa, pot recuperar aquesta esfèrica per Salva Sevilla. L'acompanya per la dreta Joan Sastre. La combinació al cercle central amb Àlex Sedlar, la demana Dani Rodríguez, que s'ha topat, ha xocat ara amb l'àrbitre. I ara l'àrbitre que farà un bon neutral per deixar que sigui el millor que qui tingui la pilota, no? Perquè ha xocat, ha impactat aquí Dani Rodríguez amb el col·legiat i li ha impedit, no? Evidentment, tenir aquesta pilota. Li demana disculpa a l'àrbitre, no estava massa ben col·locat, és veure, en aquesta acció. Per cert, que ha entrat Pepelu García, no? El Llevant en aquella pausa per l'hidratació, no ho havíem comentat. Joan Sastre, que ja la té, la de Porreira, cercava la combinació, recupera Bardi, s'anticipa. I ara havia retirat, per cert, Melero, no? El pivot del Llevant. Ha fet un canvi en aquesta pausa per l'hidratació que no havíem comentat i que ho comentam ara. Queden segons perquè acabi aquesta primera part, amb aquest 2-1 de moment favorable al Llevant. Ara ho analitzam, ara ho comentam, però anem a viure, no?, aquests darrers instants d'aquesta primera part. S'ha d'allargar una miqueta més, no?, ja ho sabeu, per aquesta pausa per l'hidratació. Està pressionant per aquí a Pepelu, precisament, Àlex Sedlar. Ha rebut la falta Vucevic. Era el futbolista del Llevant qui ha rebut aquesta falta. I ara sí, Pepelu, que juga per Duarte, que està amb Coque. El canvi d'orientació cercant a Toño, aferrat a la banda, evita que la pilota surti, se'n vol anar Lucas Romero, però no és fàcil, eh? Està actiu, està intent Lucas Romero, que té ganes, eh? Bona recuperació, bona pilota per Salva Sevilla. Obertura cap a la dreta, viu molt bé la velocitat aquí de Dani Rodríguez davant Pepelu, encara Rodríguez, l'acompanya Sastre, se'n va, quina pena, ha anticipat molt bé ara el defensor i l'ha acabat atropellant de manera involuntària. Joan Sastre ha rebut la falta, recordem que té una targeta, eh? El lateral porrerenc, però aquesta vegada sí que ho ha fet de manera involuntària, ha fet aquest control orientat cercant entrar dins l'àrea i ha acabat atropellant el jugador del Llevant. Fem ara aquesta acció repetida i s'ha enduit per davant, no?, a Pepelu, no?, futbolista també del planter del Llevant, Pepelu García, amb el 29 a l'esquena. I jo no sé si pràcticament aquí, no?, acabaria aquesta primera part. En principi s'hauran d'afegir dos minutets com a mínim, no?, ja n'hem consumit pràcticament un. Per aquesta pausa per l'hidratació, des de la meva posició de comentarista, no?, que veig també ara conversant a Luis García i el seu segon, a Pedro Rostoy, imaginem que també arribaran canvis, no?, en aquesta segona part, no només al Mallorca, sinó també algun més, suposam que el Llevant, tenen jugadors escalfant a la banda, també el Mallorca, que ho està fent a un camp annex aquí. La posa Aitor Fernández, posa el cap ara Àlex Sedlar, i l'esfèrica que acaba a les mans de Manolo Reina, que juga amb el braç. Marcant aquí el Lago Júnior. Demana Rafael Obrador, tocava de primera Sara, el de Campos una altra vegada per Lago Júnior. En el moment en el que l'àrbitre xiula, que s'acabi aquesta primera part, arribem al final dels primers 45 minuts d'aquesta pretemporada del Reial Mallorca, amb aquesta derrota momentània de l'equip de Luis García Plaza. Recordem que el Llevant s'ha arribat a posar 2-0 en el marcador. Estrenat el marcador amb un gol de Jorge de Frutos. Després arribaria també al segon, una diana de Melero, no?, que l'han acabat substituint. Però el Mallorca s'ha ficat al partit, no?, ha començat a jugar una miqueta millor, tenia una miqueta més de circulació de pilota i ha acabat fent un autèntic golaç Salva Sevilla per escurçar distàncies i per donar vida al Mallorca en aquest partit amistós, aquest primer test de pretemporada. Els jugadors que se'n van, no dins un vestidor, perquè ja dic que no s'ho poden dutxar, no poden canviar, però sí
que podran seure, no, dins d'aquest vestidor per escoltar també una miqueta les valoracions de Luis García Plaza i aquells que ja hagin de ser substituïts i doncs, ja quedaran, no? Aquí per veure aquesta segona part. Veig ara, per exemple, no, i les imatges del Mallorca que se retiren, no? I aquestes imatges, no, de jugadors com Bava, com Víctor també, el davanter del filial, veig també a Don Prats, que està escalfant, no saben si per entrar tot d'una, no, a l'inici d'aquesta segona part, és possible que sí, perquè ja deien que només tenen tres partits de pretemporada, avui aquest duel davant el Llevant, dissabte, no, a les 10 del vespre, davant el Club Deportiu de Tenerife, i dia 1 de setembre, dimarts, un dia abans d'iniciar el camí de retorn cap a Palma, cap a casa, i del darrer partit, que serà també davant un recent ascendit a segona aquesta temporada, com és el Club Deportivo Castellón. Són els tres partits que tenim previstos aquí, ja veurem si se'n pot jugar algun més abans de que comenci la competició. Evidentment que no és fàcil, no? Evidentment per tot aquest protocol sanitari, no? Estant a un estaix sí que tot és més fàcil, no? Evidentment, perquè, per exemple, estic compartint hotel amb el Tenerife. Aquí hi ha diferents camps d'entrenament al Pinatar Arena, estan entrenant molt d'equips, no? Estan jugant aquí o estan entrant aquí o estan entrenant a prop i venen a jugar aquí. L'altre dia, per exemple, va jugar el Leganés amb el Villarreal de Taquecuba, no? L'exjugadorista del Real Mallorca. Cada dia, bueno, fins a 10 equips, no? Que estan jugant partits aquí tots aquests dies i evidentment això facilita, no? A més, som un equip d'una illa i evidentment que així com estan les coses, i de tot és una mica més complicat encara, no? Degut a aquest protocol sanitari, degut a aquesta pandèmia. Bé, estan escalfant els jugadors suplents, que segurament entraran en aquesta segona part, ja veuran si tot d'una d'inici. Vaig, per exemple, a Aleix Febas, no? Que de moment du en aquesta pretemporada del sal número 6, que també està escalfant, mentre veiem aquestes imatges, no? D'aquesta primera part, aquest golaç de Salva Sevilla, no? Este golazo de Salva Sevilla que l'ha enviat a la escuadra, no? També aquesta oportunitat, no? De Dani Rodríguez, ¿no? Buscando también esa vaselina y diferentes oportunidades del Mallorca en esta primera parte, que las ha tenido. Lago Junior también ha tenido una muy clara, ¿no? Cuando el Mallorca todavía no había conseguido marcar con 1-0 en el marcador. A esta oportunidad me refiero. Y el paradón también, ¿no? Muchísimos reflejos de Aitor Fernández. Bueno, pues vamos a aprovechar para ir a publicidad, para estar también con nuestros sponsors. Muchísima gente, ¿no? Que nos está siguiendo a través de nuestras redes sociales, a través de YouTube, a través de Facebook, a través de Twitter, ¿no? A través de Periscope, a través de Twitch también. Nos estrenamos en el día de hoy en esta nueva plataforma que también pues está triunfando mucho, ¿no? Sobre todo entre gente joven, como nuestro cámara Josep Alorda, que también está enganchado a esta aplicación. Iremos descubriendo también los mallorquinistas, ¿no? Esta nueva herramienta audiovisual y digital, ¿no? De redes sociales y bueno, también pues a través de nuestra web, a través de nuestra app RC Mallorca Plus, siguiendo este partido, estos tres partidos de pretemporada del Mallorca con la máxima calidad. Bueno, iba a decir con los mejores comentarios, pero eso ya es algo que dejamos al espectador. Bueno, hacemos una pausa para la publicidad. También ese trabajo, ¿no? De Fran Subías y Joana Mengual, de Luis Evane, de todo el equipo de comunicación del Real Mallorca para acercaros esta retransmisión de este primer partido aquí en Pinatar Arena. Venga, vamos a hacer una pausa para la publicidad, bebemos un poquito de agua, refrescamos también nuestras ideas en esta noche cálida de verano de agosto aquí en Murcia. Pausa y seguimos. Pierde el Mallorca 2-1, queda mucho, nos vayáis. Aportando cuidado y pasión a cada uno de los 21.000 olivos que están bajo mi responsabilidad entre Mallorca e Ibiza,
y reconvirtiendo fincas abandonadas, puedo decir alto y claro que soy el mayor productor de aceite de oliva virgen extra ecológico de las Islas Baleares. Todos te dicen que apuestes con ellos ahora. Nosotros te decimos que apuestes solo cuando tú quieras, cuando tú lo sientas. Para que juegues directamente desde tu primer ingreso. Betfred, cuando quieras, diviértete. I d'allò tornem a ser en directe des de Sant Pedro el Vinatar, des de Múrcia. Continua aquest escalfament, no?, dels jugadors que han d'entrar en aquesta segona part, continuen els jugadors que han jugat la primera dintre del vestidor, no?, escoltant aquestes explicacions de Luis García. Evidentment són setmanes, no?, són dies per corregir moltes coses, no?, això està començant amb una primera part de la pretemporada que se va fer a Palma, no?, d'un caràcter més físic, i una segona part, no?, d'aquesta pretemporada que s'està fent aquí, ja amb unes qüestions tàctiques, no?, més importants. Aquestes són imatges, no?, de la nostra càmera, no?, la centrada en Abdon Prats, que pot ser un dels futbolistes country també en aquesta segona part, tocant una miqueta de pilota aquí, no?, amb Víctor del filial, amb Bava, amb Aleixa Febas, també actius, no?, Janis Salibur, també el porter Miquel Pereira, Traikoski, bueno, són dels jugadors que estan escalfant una miqueta. Recorden que l'Amèrica està perdent 2-1 en aquest partit de pretemporada, s'ha posat 2-0 al llevant el marcador, i després el golaç de Salva Sevilla, que ha escurçat distàncies al marcador. Queden 45 minuts per endavant. Aquest és el golaç de Salva. Ha pogut fer res Aitor Fernández, que evidentment aixecava els braços i es queixava, però que poca taposa que podia fer, i no? Imaginant que el que reclamava era que els seus defenses i no haguessin taponat una miqueta més a Salva Sevilla. L'oportunitat també que hem vist ara fa minuts de Dani Rodríguez, de Salva Sevilla una altra vegada. L'oportunitat que també ha tingut l'Ago Júnior en aquesta primera. En definitiva, aquestes han estat les millors oportunitats del Mallorca en aquesta primera part. Tot aquesta de l'Ago Júnior que ha salvat, això sí, molt bé, Aitor Fernández. Anem a fer la darrera pausa per la publicitat en aquest temps de descans, i de seguida tornem per contar-vos aquest segon temps aquí al Pinatar Arena. Aportando cuidado y pasión a cada uno de los 21.000 olivos que están bajo mi responsabilidad entre Mallorca e Ibiza, y reconvirtiendo fincas abandonadas, puedo decir alto y claro que soy el mayor productor de aceite de oliva virgen extra ecológico de las Islas Baleares. We'll be right back.
Todos te dicen que apuestes con ellos ahora. Nosotros te decimos que apuestes solo cuando tú quieras, cuando tú lo sientas, para que juegues directamente desde tu primer ingreso. Betfred, cuando quieras divertirte. I ja tornem a ser en directe perquè a punt de començar aquesta segona part aquí a Sant Pedro del Pinatar, el Llevant que té ara mateix un equip que han d'entrar en aquesta segona part. També canvis al Mallorca, ara els anem comentant, no? A mesura que vagin tocant la pilota, perquè ha entrat, per exemple, Tom Prats, ha entrat també Aleix Febas, el Mallorca que s'ha col·locat ara en defensa de 4, no? Perquè també ha entrat Bava, també ha entrat Víctor, no? del filial, i continua pues, Luca, continua Daniel Rodríguez, Valgint i Raillo, també Lago Júnior, que continua de lateral esquerra, i en definitiva són els jugadors del Llevant. Ara veiem Campanya en acció, un altre futbolista important del Llevant que ha entrat en aquesta segona part, i també anirem ubicant una miqueta, no? Tots els jugadors del Llevant que han canviat pràcticament tots els futbolistes. Coque Vegas, per exemple, està a la porteria, ha entrat Hernani, ha entrat també, com deia, en Campanya, Robert Pierre. Bueno, en definitiva, un equip nou del Llevant en aquesta segona part. La primera oportunitat que serà per ells, pilota aturada. Hernani és un del que està de vora l'esfèrica, no?, per efectuar aquest llançament. Per cert, Miqui Pereira, no?, també està a la porteria fent la seva estrena també en aquesta pretemporada. Un any més amb el Mallorca, el porter, li pegarà Hernani, no, finalment tanca a mà dreta, cercant la rematada, ha posat el cap aquí Martín Valgent, apareix per aquí Sion, que la controla, ho intentava el Manco, cercava la combinació amb Pepelu, ha acabat a les mans de Miqui Pereira, i Carlos Clerc també ha entrat al lateral esquerre del Llevant, futbolista que també va passar per Osasuna, futbolista també de bona qualitat. Està tocant ara el Mallorca, Bava, davant la presència de Morales, un altre futbolista també de qualitat, fixa que el Llevant, clar, ha ficat a Campanya, ha ficat a Morales, ha ficat Radoja a la banqueta, Hernani, futbolistes de moltíssima qualitat. Aquí està Lago Júnior, cerca la combinació amb Don Prats, primera pilota que toca el Dimoni Artà, el canvi d'orientació. La baixa Joan Sastre, juga per Víctor. Víctor que l'ha perduda. I Coque Vegas que finalment
la posada a dalt. Ara Joan Sastre, que també ha continuat a lateral dreta en aquesta segona part, que l'ha mirat directament a servei de banda. La demana precisament Radoja. Aquí també anotam. Aquesta era Dani Gómez qui la cercava, però estava en posició antirreglamentària. Jugant al Mallorca en defensa. Antonio Raillo. Ha perdut el Mallorca. Jugant ara aquí en defensa, el Llevant. Cercava aquesta passada en llarg. Sion ha recuperat el Mallorca, tocant ara Bava. Bava que juga cap a la dreta per la incorporació de Joan Sastre. Joan Sastre cercant també a Víctor, que ha aconseguit forçar aquest servei de banda. Veiem també a un altre dels membres del cos tècnic del Mallorca, Xil López, que també aprofitava, no?, la seva posició aquí a prop de l'àrea Llevant per donar també instruccions a Víctor, futbolista davanter del filial. Ha rebutjat ara la defensa del Llevant. I pilota ara una altra vegada per al conjunt de Paco López. Canvi d'intenció cercant a la dreta, el control amb el pit. Recupera el Mallorca, aquí està Joan Sastre per Luquita Romero, cau en terra. Ha rebut la falta, no? Deixa seguir l'àrbitre i es desespera una miqueta Luis García. Guanya metres per aquí. Jugador del Llevant, combinació amb Morales, reclamava la falta ara Carlos Clerc, tampoc la xiulada a l'àrbitre. I se la queda Miqui Parera. Demana una miqueta de tranquil·litat ara Luis García, perquè estava Antonio Reyo, que s'estava fermant les botes i ho ha dit bé. Ara Martín Valgent, alerta aquí el misto de Miqui Parera, que punta a punt s'anà acabant ficant aquesta pilota dins la porteria. I ha acabat a corna el tercer del partit per al Llevant. El Mallorca que defensarà una altra vegada en tot. Se'n va Hernani cap a la cantonada per efectuar aquest llançament de corna. Miqui Parera, evidentment, molt pressionat. Bé, Mabava també defensant. Els jugadors del Mallorca ben actius també, no?, per intentar, evidentment, evitar que el Llevant pugui fer el tercer. Aquí està, en camp esquerre, cercava la rematada. S'ha anticipat ara Dani Rodríguez, ha posat el cap també Sion, el cap també contundent de Bava, se la lleva damunt ara Víctor, que l'envia a la posició d'Hernani. S'ha quedat testes en terra un jugador del Real Mallorca, Bava. Ara atura el joc l'àrbitre. I ara farà bon neutral, no?, el col·legiat, després d'interessar-se, no?, per l'estat de salut de Bava. Se n'ha dut una trepitjada, no?, en aquesta pugna amb el jugador del Llevant. Aquest bon neutral, evidentment el Mallorca que no el disputarà perquè la tenia el conjunt granota, que regala l'esfèrica ara a l'equip de Luis García Plaza. Servirà de porteria Miqui Parera. Minut 7 d'aquesta segona part, minut 52 de partit. Continua el 2-1 al marcador.
os lo estamos contando en estas redes sociales, en YouTube, en Twitter, en Facebook y en Twitch, como decíamos antes, que lo comentábamos aquí en el descanso con nuestro influencer Josep Alorda, nuestra cámara, que no se pierde ningún directo. Y bueno, ahora tampoco se perderá a los que le toque hacer a él, ¿no? Como cámara del Mallorca. Saludamos a todos los espectadores, ¿no? Que también siguen enganchados esta segunda parte. Around the world, como le gusta decir a nuestro jefe Albert Salas. Alrededor del mundo. Bueno, ataca el Mallorca, ahí está por banda izquierda. Lago Junior poniéndole velocidad, a ver si Lago puede buscar esa posición de tiro. Se la coloca a pierna derecha. El disparo muy... Nos ha ido directamente dentro de las oficinas de aquí del Pianeta de la Arena. Esperemos que no haya impactado, ¿no?, a nuestro amigo Joaquín Martínez. Albert Salas aquí en directo en otros, siguiente que partit, después de que esta oportunidad de Lago Junior. Sí, monitorizando un poquito, ¿no?, todo lo que está sucediendo en las redes sociales y agradecer, ¿no?, este gran seguimiento que estamos teniendo, ¿no?, sobre todo en este lanzamiento en Twitch, en esa cuenta RC Mallorca 1916, casi 500 personas que no se mueven delante de la pantalla, gracias a ese nuevo universo al que iremos en todo momento durante esta temporada, y le agradecemos también a toda la gente de Twitch lo bien y lo fácil que nos ha tratado, lo fácil que nos lo ha puesto todo para estar en el aire en esta nueva red social, y también gracias al resto de espectadores que nos siguen por Facebook, YouTube, Twitter. Al fin y al cabo, gracias a todos, y seguiremos, ¿no?, en esta apuesta por streams, por directos y para estar cerca de la gente de todo el mundo, que es lo bueno que tienen estas redes sociales. Así es, ¿no? Seguiremos muy pendientes, todo, bueno, vosotros, ¿no?, seguiréis pendientes, ¿no?, de todo lo que os vayamos ofreciendo en nuestras redes sociales. Ataca el Mallorca, lo intenta Dani Rodríguez, la pedía Lago Junior, la combinación con Alex Beba, se la vuelve a Rodríguez, ha rechazado ahora Sion, el lateral del Levante, y ponía la cabeza ahora Martin Balgen para entregarla a Antonio Raillo. Llegó para aquí o intentaba a Dani Rodríguez, que venía de posición antirreglamentaria. O ha visto l'àrbitre i ha xiulat aquí fora de joc a favor del Llevant. Són les 10 del vespre i 12 minutets. Temperatura molt, molt agradable, no?, dins el que és evidentment una temperatura fortes, no?, i les que estan fet aquests dies aquí al Pinatar Arena, aquí a Múrcia, el nostre hotel de concentració que està ben apropat, no?, a pocs minuts d'aquí d'aquest complex esportiu. Podríem venir caminant, de fet, però evidentment el protocol sanitari ens obliga, no?, a venir amb aquests autocars per tenir evidentment el mínim contacte possible, no?, amb l'exterior. Ara hem vist aquesta topada, no?, futbolista del Mallorca que ha quedat estès de molt la llespa, ben apropat del que ha entonat Gustavo Lucas, que se'n va cap allà, i aprofitant ara Luis García, no?, i el seu segon per conversar una miqueta. Jo no sé si ha fet mal al braç Joan Sastre, que s'aixeca ja. Han caigut, no? Jo crec que s'ha fet mal la bala de Porreres. Aquí veiem aquesta acció repetida, sí. Quan t'ha caigut, no?, que més que la topada, que ha estat, bueno, un xoc habitual, no?, s'ha fet mal, no?, aquí al braç dret, i jo crec que podrà continuar en qualsevol cas, perquè ve corregent ara Joan Sastre, té ganes també de... i ara de fet ja demana per tornar. Està jugant al Mallorca, Dani Rodríguez per banda esquerra, probablement s'hi pot arribar a ratxa de fons, s'anticipa al lateral que l'acaba enviant a corna. El primer del Mallorca en aquesta segona part. Mourà la banqueta Luis García, entraran Gianni Salibur, entrarà també Alex Trajkovski. Ara veurem quins són els futbolistes que se'n van, possible que Lago Junior, no?, per posicions, no?, pugui ser un d'ells. I veurem quin és l'altre. Té el Mallorca en curt aquest corna. Lucas Romero, aquí està cercant ratxa de fons, la posarà en camp esquerra, trepitja la pilota, aixeca el cap enrere per Rodríguez, fa la centrada, arribarà la rematada, Rayo que la volia deixar cap enrere, es queixava aquí d'una manotada al central del Mallorca, acaba rebutjant la defensa directament a servei de banda, i ara li estan dient alguna coseta per al Pinganillo, l'àrbitre,
perquè s'estava queixant, a raïllo de una possible falta, però no. Li han dit a l'àrbitre que no hi havia res i que, per tant, podia continuar la jugada. La posarà Joan Sastre. La demana Lucas Romero, també a Don Prats. Anava cap a l'Artenenc, ha rebutjat la defensa. Canvi d'intenció cercant a Hernani. La comissió en Sion recupera el Mallorca. Fe bàsquet, la posa per Lago Júnior. S'ha anticipat ara el jugador del Llevant. I és Pepelo qui juga ja cap a l'esquerra per posar-li velocitat aquí Campanya. Futbolista també de qualitat del Llevant, cercant la combinació amb el seu company. Apareix per aquí Hernani. A la dreta s'incorpora lateral Sion. La posarà de primeres en cama dreta amb efecte. Cercant el segon pal. La rematada de Dani Gómez per damunt del travesser. En el moment en el que arribarà un altre canvi les files del Mallorca, el demana Biel Gelabert. Entrarà Trajkovski i jo crec que serà Dani Rodríguez, el futbolista que han cridat per ser substituït. I Lucas Romero, el otro jugador que també va abandonar el campo. Buen partido, ¿no?, de Luquita Romero, le ha puesto muchas ganas, verticalidad, fuerza también, ayudas defensivas. Bueno, buen partidito de Luca para seguir acumulando minutos, ¿no? Con el primer equipo del Real Mallorca entra Yanis Salibur con el 10 a la espalda y Alex Trajkovski. Con ganas también, ¿no?, de demostrar que lo pueden hacer bien en esta pretemporada. Buscando ese balón en largo, ¿no?, a Yanis Salibur precisamente. Presionaba por aquí Sion, se va el francés combinando aquí con Bávar. El ganés para Rayo, el cambio de orientación es bueno. Buscando a Víctor, anticipa la defensa, que la lucha aquí en la baja. Aparece por aquí Pepe, lo presionaba Bava. Se la quita encima Manzanara. Pone la cabeza Rayo, el rechace que le cae aquí al jugador del Levante, pero está Octopus preparado para recuperar. Dani Gómez que la ha regalado al Mallorca, pero evidentemente, bueno, gracias al trabajo, ¿no?, de presión aquí de Raillo, de Bava, llegando al primer cuarto de hora de esta segunda parte, ¿no? Con ese resultado de 2-1, de momento favorable al Levante Unión Deportiva. Recordaros, no más citas en esta pretemporada, este sábado a partir de las 10 de la noche. Nos tocará en este mismo escenario enfrentarnos al Club Deportivo Tenerife, ya un rival de nuestra categoría. Recordemos que el Levante es de primera división. Y el día 1 de septiembre a las 8 de la tarde, será martes, antes de volver para casa, pues nos despediremos con otro partido pretemporal, el tercero, ante el Club Deportivo Castellón. Como siempre en estas redes sociales, ataca el Mallorca con Alexia Febas. La pide, la demana. Yanis Salibur se'n va, però Alessia Febas molt pressionat aquí per Pepelu. Encara Febas, que volia deixar el tot d'esperó, no l'ha entès Salibur, però ja ha xiulat la falta l'àrbitre. El venien agafant des de fa estona el futbolista del Masselles. L'ha xiulat l'àrbitre i pot ser bona aquesta oportunitat. Pot ser bona aquesta oportunitat per al Reial Mallorca. Preparat en cama dreta Àlex Trajkovski, que avui de matí, no?, també a l'entrenament aquí al Pinatar Arena està practicant també aquest tipus de jugades assetjades, i era Trajkovski, no?, qui n'efectuava molts d'aquests llançaments. Segurament també, si aquesta pissarra comença a funcionar poquet a poquet, que ara queda, evidentment, per entendre tots aquests automatismes. Trajkovski que la posa, pot ser bona, directament a les mans, en dos temps de Coque Vegas, que treu ràpidament per intentar agafar el Mallorca amb velocitat aquí. El Llevant per banda esquerra. Morales que fa la centrada, el centre xut, la pilota cap enrere, i atenció, Miqui Parera, providencial també, per posar la cama i el braç. Ara la falta damunt a Don Prats. I el Mallorca que farà tres canvis, no?, tres futbolistes del planter. Entraran Ivan Bravo, lateral esquerre, entrarà també Carlos Quintana, central, i entrarà també Alberto Redondo. Se retira
Lago Junior, se retira també Joan Sastre. Cansat, evidentment, Joan, per aquesta feina, no?, que... Aquesta feina que ha fet, i ara l'àrbitre, evidentment, que li de Trajkovski, que havia de xiular ell. Ivan Bravo, que ha jugat per Carlos Quintana, que se col·loca ja aquí de central. I Alberto Redondo, que se col·loca també a l'altre costat, de lateral dret. Ara amb una defensa del planter, pràcticament, juntament amb Martin Valgent. Ava, que també se col·loca aquí per davant de la defensa. I ho deien, no? Evidentment no poden participar encara, no?, algun dels futbolistes que estan tocats en aquesta pretemporada, que estan entrenant al marge, com són Franco Russo, com són Fran Gámez. Problemes, molèsties, no? Més que problemes, molèsties, un genoll i que arrossega, no?, de la temporada passada. Íñigo Ruiz de Galarreta també. Ara aquesta topada tremenda del jugador del Llevant i Miqui Pereira. Prepara Gustavo Lucas per si ha d'entrar. Aquesta pilota que s'ha passat ja per l'àrea petita. Ara sembla que se recupera ja el porter del Mallorca, que ha rebut les disculpes també del jugador del Llevant. Íñigo Ruiz de Galarreta també, que està tocat i que no pot participar encara amb els seus companys. I Antonio Sánchez, no?, que es va fer mal també el braç, un entrenament a Son Bibiloni, que evoluciona bé, però que evidentment encara no està per ficar-se un partit i competir amb els seus companys. I també Stoikov, no?, que no està tocat, sinó que el que necessita és agafar el ritme, no? Ja sabeu que el vàrem escoltar, no?, ahir a través de les nostres xarxes socials, i també l'han pogut llegir els diferents mitjans, diaris, Diari Mallorca, Última Hora, també IB3 Televisió, se n'ha fet ressò, moltes webs, les declaracions de Stoikov, no?, després d'haver estat positiu per Covid, d'haver superat aquest virus, no?, aquesta malaltia, ha estat asimptomàtic, però a poc a poc que anirà agafant el ritme, evidentment entrena de moment al marge per poder tenir el mateix nivell físic als seus companys després d'haver estat entrenant a casa. Ataca el Mallorca, està aquí Yannis Salibur. El francés combinando con Abdon Prat, se desdobla por banda izquierda. Bravo, pero buscaba el disparo directo con su pierna izquierda aquí. Abdon Prat tiene ganas de encontrar portería, pero de momento ese disparo que ha salido desviado. Minuto 65 de partido, con ese 2-1. La buscaba por la izquierda Iván Bravo, pero ha buscado esa acción individual y ese disparo. El delantero de Artá sacará de portería. Y que Vegas la pone arriba. ¿Para quién? Para nadie. La entrega directamente al Berto Redondo. La ha perdido ahora el jugador de la cantera. Más experiencia, evidentemente, los jugadores del Levante. Bueno, son cositas que se van aprendiendo, por supuesto. Y eso se aprende compitiendo y jugando con los mayores. Manzanara, que juega aquí en posición de central. Ha venido a recibir también Radoja, pero finalmente juega con Robert Pierre, el otro central. Recupera el Mallorca, aparece por aquí Bava, pelota a la derecha para Víctor. A ver si le puede poner velocidad el futbolista del filial. Se la queda también, pero Carlos Clerc. Ha terminado haciendo falta el jugador del Mallorca. Con el 19 a la espalda. Víctor, un futbolista también con mucho gol. A ver si también tiene suerte, ¿no?, en esta pretemporada. En estos minutos que le está dando ahora Luis García. Atención aquí Hernani, que se quiere ir de nuestro lateral. De Iván Bravo busca ese centro, ha puesto la pierna y la envía a córner. Buena el trabajo defensivo aquí del lateral del Mallorca, lateral izquierdo. Y la ha enviado a córner. Un saque de esquina para el conjunto de Paco López, que terminó duodécimo la temporada con 49 puntos en primera división. Una salvación tranquila. Pues estuvo luchando, ¿no?, también momentos de la temporada por esas posiciones de arriba.
jugando ya el Levante. Aquí está precisamente Hernani, muy pasado, no lleva a llegar nadie. Va a ser directamente saque de portería para Miki Pereira. Este minuto 67 con 2-1 en el marcador. Jugando aquí Alberto Redondo. Se marcha en Mallorca, combina con Abdon Prats, la pelota en círculo central para Baba, que la quería poner para Yanis Salibur. Se anticipa Sion, además había levantado su banderín el colegiado asistente, pero ha vuelto a recuperar el Mallorca. Iván Bravo, la pasada por abajo, ras de césped a Alex Febas, la combinación con Yanis Salibur, recupera el Mallorca. Acaba aquí Campaña a la izquierda para la incorporación de Carlos Clerc, buscando ese centro. Pone la pierna a Alberto Redondo para enviarla a córner. Otro saque de esquina para el equipo de Paco López. Ahí se va el jugador del Levante para efectuar ese lanzamiento. El Mallorca que defiende prácticamente con todo el mundo. Alex Febas, que se queda en la frontal del área. Martín Valgen, que luce el brazalete de capitán en esta segunda parte. Jugada ensayada. Ahí está Morales buscando nuevamente la línea de fondo. No le ha salido en esta ocasión. Y será servicio de portería para Miki Pereira. Punt d'arriba al minut 70 de partit. 20 minutets per endavant. Avui sopar en tard. No passa res. Em va anar bé. Miki Pereira, que aixeca el cap. Rep les instruccions també de Luis García. La pilotada cercant a Yanis, que posa el cap. Ara ben qui la baixa per ahir, per aquí Trajkovski, que la punxa al Macedoni, que cau en terra. Rep la falta. Treu ràpidament el Mallorca, en Trajkovski en terra, li treu ràpidament Yanis, però l'àrbitre ha dit que no, que havien de treure més enrere. Aquí hi ha un futbolista del Levante, està damunt la gespa, i que per tant havien d'esperar per efectuar aquest llançament de falta. La posarà en cama dreta Alexander Trajkovski, meditant, pensant quin pot ser aquest millor llançament. Cama dreta, defensa el Levante en tot. Aquí està, cercant el segon pal. No hi arriba ningú, no hi arriba Don, tampoc hi arriba Víctor. Serà servei de porteria. Ha fet dues entrades d'estratègia Trajkovski, de moment encara no ha trobat aquesta centrada bona per que aparegués algun rematador. Ho mira Luis García des de la banda. El Levante també, que té algun futbolista important lesionat, no? Com són Rubén Bezo i Postiga, no? Que també són els seus centrals habituals, que tampoc no poden participar amb el seu equip. Ara ha rebut una potada, s'ha sentit des d'aquí a l'Eix Febas, la falta clara de Radoja, que a més s'endú la targeta groga, la primera per un futbolista del Levante. Li treurà ràpidament el Mallorca, però l'àrbitre, evidentment, que ha d'apuntar, d'anotar aquesta targeta. Està preparat Baba, no?, per efectuar aquest llançament des de el cercle central. I ara, clar, ha entrat Sion, que l'havien atès a la banda, i s'ha queixat una mica dels jugadors del Mallorca de per què l'havien deixat entrar, però bé, treu ràpidament, ha quedat això amb una anècdota. Apareix per aquí Alberto Redondo, que la posa en cama esquerra, la pilota queda curta, bona missa per recuperar Febas, se la lleva de damunt ara. El Levante recupera per Baba, en zona tres quarts, la passada per Yanis, que li pot pegar en cama esquerra, aquí està Yanis, ara damunt del travesser, ho ha provat el migcampista francès, en el moment en el que arribarà un canvi a les files
del Llevant, quan som ara mateix al minut 72 de partit. Per 73, continua aquest 2-1, de moment algú gols en aquesta segona part, seguim a l'espera, no?, de que pugui arribar algun gol més del Mallorca en aquesta segona part. De moment servirà de porteria el conjunt de Paco López. Ara alerta que se'n va Hernani per banda dreta, ve a tapar al central a Carlos Redondo, apareix per aquí encara Hernani, l'acompanya, ara ja s'ha enrat una mica més i apareix per aquí Bava a recuperar l'esfèrica, a punt de rebre aquí la falta, cau en terra i ara sí, la xiula l'àrbitre. Treu ràpidament el Mallorca. Jugant ara per banda dreta l'equip de Luis García. En aquestes pilotes perdudes apareix per aquí Morales davant la presència d'Aleix Febas. Combina en campanya. Aquí és per el seu company Manzanara, jugant amb Hernani. Aquest cap enrere per Robert Pierre, que és una miqueta més a l'esquerra per Carlos Clerc. Tocant el Llevant per aquesta banda esquerra, pressiona per aquí Víctor. I ha obligat el Manco, el Llevant, a endarrerir per al seu porter, per Coque Vegas. Tocava de primeres. Alerta que arriba el Llevant aquí en velocitat, tortura cap a la dreta. El xut en camp esquerra d'Hernani. Vol desviar per damunt del travesser. Escoltàvem aquest àudio ambient del tècnic de Luis García en el moment en el que arriba aquesta nova pausa per la hidratació. Queden 15 minuts per arribar al final del partit i els jugadors que tenen novament aquesta oportunitat per moure una miqueta d'aigua, no?, i agafar una miqueta d'aire. Continua aquesta derrota momentània del Mallorca en el dia d'avui. Tenim aquest plànol, no?, que ens enfoca Alex Trajkovski, dels futbolistes que ha entrat en aquesta segona part. També aprofita, no?, els àrbitres per veure una miqueta d'aigua. Aquí retumba todo, evidentemente, en esta tribuna metálica en la que estamos en el Pinatar Arena. Y el Mallorca hoy con esa equipación de color rosa, tercera equipación, que os presentamos, ¿no?, ya hace semanas y que tenéis a vuestra disposición a través de la tienda online. También lo decíamos en los últimos días, ¿no?, pues muy contento, ¿no?, de esa cifra de abonados, de haber superado esa barrera de los 10.000 abonados, 10.000 socis del Mallorca que han renovat la seva confiança amb aquest projecte, malament sigui enguany a la segona divisió. I ja ho sabeu, ja lo sabéis, tots aquells que queréis seguir formando parte o queréis entrar en este proyecto a partir del 1 de septiembre, posibilidad de nuevas altas, posibilidad de nous abonaments, ara dies per aquells socis que volen canviar el seu seient, cap de setmana de descans a les oficines. Recordeu-vos que també se pot fer de manera online, de manera fàcil, de manera ràpida, avui en dia que ens han de basar, no?, tot aquest món virtual, ara més que mai, i ho podeu fer de manera còmoda, però si teniu qualsevol problema o teniu ganes de veure'm-vos i de venir a l'estadi, que vos atendran a l'oficina d'abonats encantadíssim de la vida. Aplaudiments aquí del Costa Nit del Mallorca. Finalitza aquesta darrera pausa per l'hidratació. La següent ja la farem a l'hotel de concentració, on avui soparem, evidentment, tard, menjar una miqueta. Jugadors que estaran, evidentment, ben actius, no? I veiem aquesta imatge, no?, com el segon entrenador, Pedro Rostoy, que també parla amb Víctor, no?, aprofita qualsevol instant per donar instruccions, sobretot en aquests futbolistes del planter, no?, que han entrenat en Manco, no?, amb els grans, amb el primer equip, tot i que la temporada passada, no?, també alguns anaven pujant i baixant, però
evidentment que necessiten, no?, que els guiïn una miqueta més. I per això estan les pretemporades, per això estan els entrenaments. Primer amistós aquí a Sant Pere del Pinatar. Posarà en joc la pilota Miqui Parera. La pilotada cercant a Addon Prats, que la punxa, que la controla, que se gira. El timoni d'Artà, cercant aquí en curteta l'SF, va a l'obertura cap a l'esquerra. Per Ivan Bravo, aixeca el cap, bonament, si vol, el moviment d'algun company, toca cap enrere perquè sigui Febas el que inicia una altra vegada jugada. El del Macelles amb Bava, aquesta, la dreta. No, finalment trepitja la pilota, juga cap a l'esquerra. Amb Carlos, al central, Carlos Quintana. A l'S Febas li fan falta, l'àrbitre diu que no. A punt de recuperar, sí, recupera. El Llevant en zona de mitjos. Pilota cap a l'esquerra. Entra a defensar aquesta oportunitat del Mallorca, que apareix per aquí, Campanya. Aquesta amb el central, amb Robert Pierre, que ja la té. Se'n va de Giannis, la posa cercant el seu company. I s'ha creuat molt bé ara. El jugador del Mallorca, que posa el cap. No ha sortit a la primera, però ha posat el cap a la segona. Ha evitat o intentava Robert Pierre que la pilota sortís per ratxa de banda, però no havia sortit. En qualsevol cas, és pilota per al Llevant. Campanya que la demana, cap i va la pilota, li passa Morales. Morales que la posa una passada un poc compromesa per Carlos Clerc, i de fet tan compromesa que ha recuperat el Mallorca. La cerca per aquí, posa el cos, el xoc de trens, se l'endú, Víctor cau en terra i el manco treu petroli, treu un servei de banda. Bona lluita del davanter del Mallorca. Servirà de banda Redondo. Martín Valgent aquí amb Bava, que li torna la combinació entre l'Eslovac i el Ganes. La té Carlos Quintana. Obertura cap a l'esquerra per Ibram Bravo, que la controla, aixeca el cap, cerca per baix, s'anticipa ara Robert Pierre. Apareix per aquí Campanya. Cau en terra ara Hernani, la falta de Bava, molt discutida també, perquè ahir deia que havia tocat pilota, de fet s'aixeca ja ràpidament el jugador del Llevant. En qualsevol cas, l'ha assenyalada el col·legiat del partit. Entrem a la recta final de res 10 minuts, més el que pugui afegir, 2-3 minutets, no?, per aquesta pausa, per algun canvi que s'ha fet. Ha tret ja el Llevant, intenta pressionar per aquí Addon Prats. Radoja, que toca novament a l'esquerra per Clerc. Altra vegada Clerc, altra vegada per Radoja. Demana Robert Pierre, s'ofereix però Dani Gómez. Recupera el Mallorca, intenta posar-li velocitat a Bava. Obertura cap a la dreta per Alberto Redondo. La passada en llarg que cercava a Víctor, no l'ha pogut controlar, serà banda pel Llevant. Sentim aquest audiment també del nostre entrenador Luis García, intensitat fins al final. Veurem si pot recuperar el Mallorca, veurem si pot recuperar la pilota aquí a Addon Prats. La lluitava amb Radoja, se la queda Clerc, se la lleva damunt, cercava Campanya. Apareix per aquí Dani Gómez, ha trobat amb Alberto Redondo, que l'ha acabat atropellant i provocant aquesta falta a favor del Llevant. El conjunt de Paco López, que avui també està jugant el seu primer partit de pretemporada, ho dèiem abans. Este primer partido del Levante, este primer partido del Mallorca aquí en el Pinatar Arena. Dos más nos quedarán antes de volver a casa el próximo miércoles. Después de 8 o 9 días intensos aquí en Murcia lo están siendo, pero también productivos. Ahora esa falta sobre Addon Prats. Saca ya rápido el Mallorca, pelota a la izquierda para Ivan Bravo. La busca Giannis Salibur, cerquita de la esquina. Todavía Salibur consigue para ponerla para Bravo. Busca el remate a Addon Prats. Recupera la pelota Carlos Quintana, que se anima también aquí en zona de tres cuartos. Buena pelota a la derecha para Redondo, que hace el centro buscando a Addon Prats. Ha apuñado la defensa, se la quita encima Morales. Había posición antirreglamentaria del delantero de Artá, un poquito adelantado
en esa posición. Lo ha visto el árbitro asistente, lo ha señalado el colegiado. Minuto 82 y medio de partido, continúa 2-1 la victoria momentánea para el Levante. Evidentemente que el resultado, ¿no? Seguramente lo va a reconocer el entrenador, es lo de menos. Por supuesto que queremos ganar todos los partidos, pero bueno, ahora lo importante, ¿no?, es ir sacando conclusiones, ir mejorando, ir probando cosas, ¿no?, para llegar al mejor nivel posible al inicio de la competición. A ver qué tal esta jugada. Está aquí Iván Bravo jugando con Baba. Obertura hacia la derecha para Alberto Redondo. Toca hacia atrás para Martin Valgen. La calidad del eslovaco. Mirando otra vez con Redondo, que se gira. La deja para Febas. Buena combinación del Mallorca. Buena pelota de Febas a la izquierda. Buena triangulación. Problemas aquí en el control. La baja perfecta Salibur. Fuera de juego. Le pitan a Yanis Salibur. Y no. Hasta el que siula. El árbitro asistente. Y la pena, porque era una buena jugada entrenada del equipo de Luis García. Lamenta Salibur. Suena para aquí Abdón. Ahora problemas ahora para Robert Pierre, para rebutjar aquesta esfèrica. L'avantatge aquí per Ivan Bravo, que amb la cuixeta la deixa per Febas, aquesta amb Víctor. Quina pena, no s'ha pogut girar. Recupera Carlos Clerc, aquesta amb Bernani. Obertura cap a l'esquerra. Passada en llarg una altra vegada, cercant Hernani, l'espera Dani Gómez. L'avantatge aquí per Carlos Quintana, ben col·locat al central del Mallorca en aquesta segona part. Baba, que ha jugat a la dreta per Alberto Redondo, se gira. Espera l'incorporació una altra vegada de Baba. Baba, que toca en curtet aquí per Trajkovski. Al Macedoni a l'esquerra per l'incorporació de Bravo. Aixeca el cap, l'acompanya Salibur, en curtet per Baba. El Ganàs la demana Febas, però prefereix prova fortuna amb Víctor, que la pentina directament. Era complicat enganxar-la aquí davant dels centrals. Serà servei de porteria per l'equip de Paco López. Servirà de porteria Coque Vegas. Al minut pràcticament 85 de partit, amb aquest 2-1 al marcador. Intenta jugar des de darrere al Llevant. Cercant ara aquesta connexió amb Bernani, que havia relliscat, que reclamava la falta, no hi havia res. Banda pel Mallorca, Ivan Bravo, que treu ràpidament la posició aquí de Baba. El Ganàs, que toca cap enrere per Miqui Pereira. Aquesta amb Martin Valgent. Quan acabi el partit, per cert, intentarem oferir-vos aquestes reaccions del nostre entrenador, de Luis García Plaza, en directe a través de les nostres xarxes socials, a través de YouTube, de Facebook, a través de Twitter i a través de Twitch també, com dèiem, estrenant aquesta nova plataforma en el dia d'avui. Les indicacions de Luis García en aquesta senyal televisiva que vos oferim, i a la que s'han sumat també diferents mitjans de comunicació de les Illes. Campanya a la dreta per Hernani, apareix per aquí Morales, la toca de primeres enrere, apareix en Rado, ja pressiona a Don Prats. Aquesta és Carlos Clerc, que probablement sí, aquesta pilota dividida pot arribar a Víctor, però de moment salva bé a la lateral d'esquerra. Ex 2-1, tocant aquí una altra vegada Clerc. Campanya, pressiona per aquí a l'Esfeva, se'n va a velocitat, apareix prou evidencial per recuperar la pilota Martin Valgent. La falta damunt Àlex Trajkovski. La falta clara del jugador granota. Treu ràpidament ara Martin Valgent a la dreta per la incorporació d'Alberto Redondo. Se gira amb un timateix, toca cap enrere. Apareix per aquí Baba. El deixa de respirar Dani Gómez. I aquesta pugna ha acabat amb una pilota pel Llevant. Hernani, que volia fer el control orientat, recupera el Mallorca. Apareix per aquí Trajkovski, li demana Salibur. També l'acompanya Ivan Bravo. Capiva la pilota. El lateral jove al Mallorca fa la centrada. Parat d'un prats, apareix Trajkovski aquí al frontal de l'àrea. Reclamaven penal. Reclamaven penal els jugadors del Mallorca. Hi ha havia arbitratge. Veurem si revisen alguna coseta, perquè s'ha quedat estès amunt la gespa al davanter d'Artà. Però de moment ataca el Llevant, filtrant aquesta passada. L'avantatge aquí per Alberto Redondo, que l'enviarà, crec que de fora, no. Don Pras, que ja se recupera, per al Mallorca, que iniciarà jugada en tranquil·litat des de darrere. Apareix per aquí Baba.
Són ja el 87 i mig. Res, 4, 5 minutet de partit aquí al Pinatar Arena. Jugadors que ja, evidentment, comencen a estar cansats. Evidentment que aquests són de reforç de la segona, però avui de matí han entrenat també. Demà de matí haurà principi jornada de descans per descansar una miqueta i demà ara baixa i tornarem a la feina per preparar ja el partit de dissabte davant del Tenerife, que ve Traigoski. S'ha llançat a terra, però el futbolista del Llevant recupera l'eix Febas. Toca en tenguin curtat per Ivan Bravo i aquesta endarrereixa per Miqui Pereira, però és una miqueta Dani Gómez, la pilotada en camp esquerra del porter del Mallorca, que la volia pentinat Don Prats, segurament qui la baixa, apareix per aquí. Robert Pierre posa el cap a Don Prats, Carlos Quintana amb Febas, aquesta en Traikoski, la velocitat de Salibur que la demana. Ai, el francès que fa la bicicleta, entra dins l'àrea, fa la central, segon pal, aquí no hi havia Víctor, bona centrada de Yanis Salibur, però no troba rematador. Ara la falta tàctica aquí de Alberto Redondo, que més s'endú la targeta groga per aturar aquesta contra del Llevant. I està revisant, evidentment, alguna coseta per aquest videoarbitratge, però vaja, poca cosa de revisar ja. Don Prats, que li deia, no?, que havia de revisar aquella acció en la que semblava que li havien pogut fer penal. Però també com va aquesta temporada pel que fa als videoarbitratges. Esperem que tinguem sort, no?, i que no ens veiem perjudicats. Que no enxerrem, vaja. Seria el més important. Robert Pierre entrant ja dins territori mallorquinista. Torna a jugar cap a l'esquerra. És per aquí Campanya. A punt de perdre el Llevant, a punt de recuperar el Mallorca. Don Prats, que se n'ha duit una planxa del jugador Granota, que a més veu la targeta groga. La falta fora del Mallorca. Traurà Martin Valgent. I a punt d'arribar ja al 21-90. Targeta més. Per al futbolista del Llevant. Per deixar, ja ho veus, aquesta planxa damunt a Don Prats. Jugadors que ja comencen, no?, a desfilar, jugadors suplents, evidentment, per Fascols, que han jugat i estan preparats per agafar el bus i tornar cap a l'hotel de concentració, que protocol sanitari que no ens permet que els jugadors s'adutxin aquí, hauran de fer les seves habitacions individuals que tenen a l'hotel. Recupera el Mallorca, Alice Feas per alerta, que ha tornat a perdre l'equip de Luis García. Hernani, que entra dins l'àrea, trepitja la pilota, li pegarà en camp esquerra, farà finalment el xut i ha tocat, jo crec que diria que el pal fins i tot. Aquesta oportunitat, una de les darreres segurament del Llevant en aquest partit. Està pendent d'aquesta acció repetida perquè la puguem veure una miqueta bé. Aquí està precisament, no?, com li pegava, li volia pegar en cama esquerra, en cama dreta. Ha fet un efecte estrany, efectivament, com deia, ha pegat el pal. I a punt d'estar també de convertir-se en el tercer gol. Recupera el Mallorca, no, li xiula la falta a Don Prats. I de l'àrbitre, que considera que un minut era suficient perquè s'acabés aquest partit, aquesta derrota al Mallorca en el primer partit de pretemporada. Aquesta derrota 2-1. De l'equip mallorquinista en aquest primer partit aquí. En aquest partit aquí, dèiem, a Sant Pedro del Pinatar. Derrota 2-1. I ara tot una que escoltarem a l'entrenador del Real Mallorca, a Luis García Plaza, que està, evidentment, saludant, no? Està aprofitant per... Està aprofitant per saludar els jugadors del Llevant, jugadors que, bueno, algun d'ells que també els coneix bé, perquè evidentment han de recordar que Luis García Plaza va ser tècnic, no?, del Llevant, i de fet va aconseguir l'ascens, no?, a la màxima categoria amb el conjunt Granota.
un equip en el qual fins i tot va arribar a coincidir, no? Un jugador de la primera plantilla del Mallorca, Manolo Reina. I evidentment que també ho han vist, no? Que quan han arribat aquí en aquest Pinatar Arena, idò, el cos tècnic de Luis García pues, ha saludat també a jugadors del Llevant, a membres de l'expedició del cos tècnic, perquè evidentment fa 10 anys, no? Fa una dècada que Luis García va entrenar al Llevant, però bueno, encara queda evidentment algun jugador o membres de la seva expedició. I doncs s'ha acabat aquest primer test de pretemporada amb aquesta derrota 2-1. El golaç del Real Mallorca, el golaç de Salva Sevilla. I ara sí que escoltarem, vamos a escuchar en directo al entrenador del Mallorca, Luis García Plaza. En directo se acerca hacia aquí, tanto en radio como... Llega aquí Luis para analizar, ¿no? Este primer partido del Mallorca. Bueno, Luis, decíamos, ¿no? En estos partidos de pretemporada, quizá lo más importante, ¿no? Son los resultados. A todos nos gusta ganar, ¿no? Por supuesto, pero bueno, empezar a ver cosas, ¿no? Sí, bueno, pero enfrente había un equipo de primera división. No nos olvidemos que nosotros somos de segunda, porque tenemos que ya cambiar ese chip y saber que somos de segunda división, ¿vale? Bien, yo creo que bien, las sensaciones son buenas. Nos ha costado un poquito la primera parte, sobre todo nos han hecho mucho daño por la banda izquierda. Pero bueno, después hemos hecho un cambio, hemos puesto al lado de lateral, hemos sido un poquito más fuerte con el lado de lateral y creo que después, en ocasiones de gol, hemos estado incluso por encima de ellos. Y creo que la sensación, yo muy contento con todos, con la actitud, con las ganas, con la sensación de tener trabajado cosas que tenemos que seguir mejorando, pero la verdad que estoy muy satisfecho, el resultado bien. Me gusta ganar, pero creo que lo importante es que no haya ningún lesionado, eso es lo más importante. Y a partir de ahí, pues teníamos 5 bajas también hoy, 5 jugadores fuera, que nos ha faltado un poquito de cambios, pero bien, estamos contentos, yo creo que estamos muy bien. Lo que decías en la primera parte, por ejemplo, pues 4 o 5 oportunidades de gol, pues la que ha tenido Lago, ¿no? La que ha tenido Salva, ese golazo que ha marcado también, Dani también, es decir, oportunidades, eso es bueno también, ¿no? Que el equipo genere. Sí, al final es pretemporada, ellos tampoco están a lo mejor muy rodados, nosotros tampoco, son situaciones que a lo mejor estamos, nosotros hemos jugado con algún jugador cambiado de posición porque nos faltan cosas y lo que te digo, tenemos, no son nada importante, quitando a lo mejor a Antonio que es un poquito más preocupante, los demás pues están bajados unos días, nos ha faltado gente de refrescos, incluso he tenido que jugar con algunos 60 minutos cuando, y Martín todo el partido cuando no es la idea, pero... ¿verdad? La actitud es muy buena, yo creo que el juego está bien y las sensaciones son buenas, eso es lo bueno y lo más importante. O sea, aunque hubiéramos ganado, si las sensaciones son malas no me gusta y estoy contento. Y la última, bueno, pues quedan 2 tests más aquí, mañana pues por la mañana descansar un poquito, después entrenar, el sábado otro partido, lo que decíamos en la previa del Estás, no decías, pues va a ser esto, partido, descanso, sí. Entreno, partido. Una vez hemos tenido algún contratiempo con algunos que no esperábamos, además fueron los últimos días, esta mañana Franco, no es nada serio, yo creo que podrá Antonio que va a estar en Belín y tal, los que ya están tocados, nos va a faltar un poquito de gente, mañana es prácticamente que recuperen, que descansen y volver a jugar porque, bueno, pues nos falta, pero yo creo que lo importante es no aprender por una tan rara y tan atípica de tan pocos partidos, de tan poco tiempo, que no nos pase nada, que lleguemos el día 12 en las mejores condiciones todos. Yo creo que la idea se va viendo, estamos más agresivos en presión, estamos intentando jugar más en campo contrario, nos falta ser para mí un poquito más verticales, me gusta ser más vertical, utilizar más los extremos, pero son conceptos que los tenemos que ir metiendo también, entonces bueno, pues vamos a ver, debutan dos niños empiezan dos niños de 16 años, creo que es importante, e incluso los 3 del filial han estado a un buen nivel, y muy contento, de verdad, muy contento, el resultado es 2-1, bueno, pues bien, o sea, es hasta algo que puedes prever, ¿no? Ellos han hecho 2-11, pero estoy muy contento, de verdad, se me ve satisfecho. Y la última, bueno, te reencuentras con el Levante, ¿no? Equipo que también te trae muy buenos recuerdos, te he visto saludando a gente que todavía queda, evidentemente, ha pasado tiempo, has pasado años, pero bueno. Sí, aquí ya son los mismos prácticamente, el mismo director deportivo, el mismo presidente, la misma directiva, solo me ha faltado el gran Paquito Fenollosa, que es el mítico, que no podrá venir, pero los quiero mucho, creo que fueron 3 años, los 3 años más felices de mi vida, a ver si logramos que sean aquí otros 3 o lo que sea tan felices como aquellos, porque será una gran sensación. Gracias, mister. Vale, a vosotros. Las palabras de Luis García Plaza después de este partido, contento evidentemente por las sensaciones sobre todo que ha ofrecido el equipo.
Y nada, vamos a ir finalizando ya esta retransmisión. Vamos a hacer una pausa para la publicidad con nuestros sponsors y enseguida pues despedimos desde aquí, desde el Pinatar Arena, a punto de salir hacia nuestro hotel de concentración. Todos te dicen que apuestes con ellos ahora. Nosotros te decimos que apuestes solo cuando tú quieras, cuando tú lo sientas, para que juegues directamente desde tu primer ingreso. Betfred, cuando quieras, diviértete. Aportando cuidado y pasión a cada uno de los 21.000 olivos que están bajo mi responsabilidad entre Mallorca e Ibiza y reconvirtiendo fincas abandonadas, puedo decir alto y claro que soy el mayor productor de aceite de oliva virgen extraecológico de las Islas Baleares. I de posar un punt i final en aquesta retransmissió a través de les nostres xarxes socials, també a través de Figui Ràdio, que una temporada més ens acompanya en aquesta aventura i des d'aquí enviant també una salutació a tots els seus oients, posant punt i final des de Sant Pedro del Pinatar, des del Pinatar Arena, partint cap a l'hotel de concentració, derrota el Mallorca en el dia de 8-2 davant el Llevant, un equip, recordem, ho ha dit Lluís García, de primera divisió, bones sensacions de l'equip mallorquinista que continuarà demà, hora baixa, entrenant, dissabte, nou partit, nova cita, que no vos podeu perdre. A partir de les 10 del vespre davant el Club Deportivo Tenerife, que tornarem a viure a través de Twitter, de Facebook, d'Instagram, també a través del nostre YouTube, en definitiva a través de Twitch, les nostres plataformes a les quals heu de seguir connectades i connectats. Res més, gràcies per vostra col·laboració, gràcies per vostra participació en nostres redes socials. Despedimos de Sant Pedro del Pinatar, volvemos el sábado con otro partido. Gràcies, adiós, un abrazo.